Hola, soy Alejandra Rodríguez, directora de Vital de Gandía, clínica de referencia en esta ciudad con más de 20 años de experiencia. Contamos con 2 salas de espera, 4 gabinetes totalmente equipados, sala de esterilización y sala de rayos X con radiografía panorámica, teleradiografía y TAC. Nuestro cuadro clínico está compuesto por 7 odontólogos y 4 higienistas, cada uno de ellos especializado en cada una de las áreas que tratamos en esta clínica, como son la implantología, la ortodoncia, estética dental, endodoncia y odontopediatría. Mi equipo y yo os esperamos en Paseo Germanías número 45, zona Pirámides, Gandía. Clínicas Vitaldent patrocina este directo. Molt bona vesprada i benvinguts al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. Benvinguts 42 dies després a un partit del Preinvent Units pel Bàsquet Gandia. Comença la segona volta, comença la volta definitiva en què es decidirà qui és el líder, qui és el segon i qui es queda fora de la fase d'ascens. Com sempre, estem amb els millors col·laboradors, millors comentaristes que podíem tindre. Per una banda, César Banyuls, molt bona vesprada una vegada més. Hola, bona vesprada, Marc. Feliç any nou. Igualment per a tots. Encara es pot dir, no? Sí, si no mos han vist i els espectadors no els han vist, jo crec que cal felicitar-los l'any. Així és. Bueno, partit important avui, no? Un moment, no? Jo crec que són tots importants. El format de la Lliga dona peu a que tots els partits siguin finals. Pot ser l'entitat dels rivals des que estan de la meitat de la taula classificatòria cap a dalt. Per tant, un equip jove, filial de l'Ucentrum de l'Esport, físicament un equip que pot imposar, però anem a confiar que la rotació i la matxacona que té l'Units pel Bàsquet Preinvent siga definitiva a l'hora de guanyar el partit. Esperem que així no siga. També està amb nosaltres Pau Fuster. Pau, molt bona vesprada. Bona vesprada, Marc. I feliç any nou, també. Igualment. Tornen Joan Hernández i Alejandro Vera, importantíssims en este planter. Sí, l'altre dia ja van tindre alguns minuts, encara que físicament no estaven al 100%. Esperem veure avui una millor versió d'ells, que són molt importants. I el més important és que pareixia que era l'abecedari del nostre xoc i tot començava a partir d'ells, i sense ells hem aconseguit unes bones victòries. I ahí està la clau d'aquest equip. Per una banda la pinya i per una altra banda que quan els més importants han estat fora per motius físics, per lesió, la resta han estat ahí per a cobrir com un grandíssim Javi Soler i un grandíssim Alejandro Requena, que han sabut cobrir a la perfecció aquestes baixes. Es tractava d'això. Sabem de la profunditat de plantilla, però és de veres que aquests jugadors tenien que donar un pas endavant i l'han donat. Exacte. Doncs ara ho comentarem tot. Anem a sentar-nos ja, si us sembla bé, al nostre set habitual, a aquesta zona privilegiada que tenim en Telesafor. Recordem que estem en rigorosíssim directe a través de les càmeres de Telesafor i també a través del nostre web. Aquesta imatge m'encanta i encara es veu de fons en aquesta imatge, ojo, la pegatina de la fase d'ascens, i a uno se li posa la pell de gallina un poquet quan veu aquesta situació. Doncs bé, com deia, en rigorós directe en Telesafor, també en streaming arreu del món per qualsevol punt de tot el planeta en telesafor.com. I ara, com deia, jo crec que és moment també d'analitzar un poc la situació actual del club. Ha acabat la primera volta, ha acabat líder en solitari, una victòria per damunt de Molina, dos victòries per damunt dels 3-4 equips que porten aquesta zona, UCA Múrcia, el propi Lucentum. La cosa a priori pinta molt bé, podríem dir. A nivell de classificació immillorable, o aquesta màcula de la derrota davant del Molina, però ja que acaba la primera volta i tenim estadístiques, perquè és una competició nacional, anem a dir algunes d'elles. Per exemple, tenim que en aquesta primera volta el jugador que més minuts ha jugat és Unai Zamora, amb 269 minuts en 11 partits, es va perdre un partit per motius personals. Després tenim una curiosa dada, els màxims anotadors: Terrades, 120, Javi Soler, 119,
i Alejandro Requena 118 tots en 10 partits. És a dir, una mitja pràcticament de 12 punts. Ahí estan estes 50-50 empatats. Tant per cent, així una dada curiosa, Adrià Vives amb 66,7%, però bo, hem de dir que sols ha tirat 6 tirs en total, per tant, és una data errònea. I en tir de 3, curiós també, Joan Hernández un 45%, però també hem de dir que s'ha perdut molts partits i, per tant, no té un gran bagatge de tirs llançats, sols 35. Per acabar, tant per cent de 2, doncs ahí tenim a Joan Hernández i a Marc Rodilla, amb 85% Joan i 87% Marc Rodilla. Un segon, que queda... Bueno, la veritat que són estadístiques que ens encanta saber. I ahí tenim, precisament, al quintet d'esta setmana. Alejandro Vera entra dins del quintet. Bueno, ara parlarem també a la realització, perquè li hem de canviar la foto a Requena, a Vera, que ara té més monyo, el pobre. Sembla que se n'ha anat a Turquia. Alejandro... O a la mili de antes. Alejandro Requena també està ara en un moment immillorable i ahí està també en el quintet, junt a Rafa Llopis, Unai Zamora i Javi Soler, que entenc que Soler, al igual que està fent en les últimes jornades, farà les funcions de base de director d'orquestra mentre Joan Hernández es recupera al 100% de la, del problema físic que va patir prou abans de que acabara el 2022. Unes estadístiques que la veritat és que César i Pau, bueno, per una banda criden l'atenció, però per altra són el... Digam, la lògica de lo que havia de passar en esta temporada. Sí, el Gandia és un equip que no té un referent clar. Podria ser igual Alejandro Vera, però això està un test fora. Però és un equip que juga molt coral, que tots aporten, que si un jugador no té el dia no passa res, que apareixerà un altre. I m'agradaria mencionar el gran moment de forma que està Alejandro Requena. És per a mi ara mateixa sí. El jugador més determinant de l'Unispel Bàsquet. Sí, està en un gran moment de forma i està aportant el que la gent s'esperava d'ell quan va fitxar, després de veure aquell partit que va fer contra nosaltres en Andalia. I això, ve de clavar 6 triples en l'anterior partit, està seguint el jugador referent per fora. I porta, no sé si 5 o 6 partits seguits sense baixar des d'un punt. 6 partits consecutius superant els dobles dígits en anotació per part d'Alejandro Requena. Jo crec que cert és que, bueno, que ens va anotar aquells 38 famosos punts, però cert és també que venia un jugador molt, molt, molt jove. Ja poc a poc ha anat evolucionant, ha anat madurant, tant mental com físicament, i això es nota, evidentment. Sí, ara, i jo crec, crec que anàvem a dir el mateix, el Requena no té el mateix físic que tenia la passada temporada. És un jugador prou més fi, i bueno, això el redunda en el seu benefici, més agilitat, més rapidesa, més en definitiva, un jugador amb més capacitat per a fer punts a la pista. I, bueno... Hem de comentar avui del Lucentum, que ve en baixes importants. No estan els juniors Jusuf Traoré i Boronin, que són els dos principals referents del xoc. Amb 13,8 i 13,6 punts, respectivament. Sí. El que sí podem dir és el quintet que ha utilitzat el tècnic alacantí Raúl Lozano, Carlos Velázquez, Xavier López, Aurelio Bonilla, Joel Madini i Makar Boronin són els 5 jugadors utilitzats per part de Raúl Lozano en este partit front al primer Unispel Bàsquet Gandia. Jo suposo que avui assumirà més balons Xavier López, que és possiblement el tercer home en discòrdia, el tercer home més pes ofensiu, i és un jugador que ve fitxat des de Tenerife i que va vindre per a tindre molt de pes així i estar en doble dinàmica amb l'equip de Lebor. Bueno, no obstant, Marc Boronin va ser la referència clara en el perímetre de l'equip alacantí, un jugador, com ja podem observar, emparellat en Unai Zamora, que va ser l'encarregat de tractar de frenar a un jugador que anota 13,6, que ve del Torrelodones Júnior i que, bueno, és un jugador que pot llançar molt bé de tres. Bueno, pues ahí están els primers punts del primer Unispel Bàsquet Gandia. Eixe triple anotat en aquests primers moments, en aquests primers segons del partit entre el conjunt gandià i el Lucentum d'Alacant. Per cert, que van aconseguir vèncer per 10 punts en el primer partit de l'anada. 60-70 guanyava el conjunt dirigit per Alejandro Mesa.
en el pabelló Alacantí. I ara és moment de que la cosa, esperem que continuï este mateix guió. Sorpresa màxima, per cert, el que va ocórrer en l'última jornada entre l'Aldaia i el Llíria, una derrota del Llíria, que apreta molt la cosa en el grup EA. Gran, gran sorpresa, la veritat. Bueno, crec recordar que Sueca també va perdre, que és el segon classificat, va perdre en casa de l'Aliana, que era el darrer classificat. Per tant, bueno, la relaxació és el que té. Ja no són els equips tan dominants com eren des del punt de vista físic. I, clar, això si estàs relaxat, el teu nivell de concentració no és el que cal, pues te pot tocar la careta a qualsevol equip de la Lliga. Efectivament, i esperem que no ens ocorrega en este grup EB. És Rafa Llopis, Rafa Llopis jugant amb Javi Soler, fent les funcions de base en este partit, combinant amb Alejandro Vera, Alejandro Vera amb Unai Zamora, Unai Zamora de nou, jugant amb Requena, la superestrella, Requena, que fa una assistència perfecta per a Vera, este per a Llopis. Aire, aire i més aire. Ara avui faríem bé aprofitant l'absència de Yusuf Traoré, perquè dins Alejandro Vera i Borja Soriano poden ser molt superiors. Cert és que venim del partit, segurament, amb un dels equips més veterans de la competició, del grup EB, com és el Begastri, i ens enfrontem a un dels més joves, com és el Lucentum. I si canvi tan radical entre un partit i l'altre? Bueno, totalment diferent, estils de joc. Ja estem veient un Lucentum que la pilota li crema, de l'estil de l'UCAM. Són equips que físicament imposen un ritme alt, però, clar, el partit dura 40 minuts. Nosaltres hem de tindre perspectiva també de banqueta, que nosaltres a la llarga, amb la rotació que tenim, anem a estar en la segona part molt més frescos que ell. I, bueno, en definitiva, sobretot, saber on tenim les avantatges. Avui les tenim més dins, perquè no està Traoré. De moment no hem sigut capaços d'imposar o de treure avantatge des del pal baix. Però per ara, eixe marcador molt, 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 molt per a canviar, no?, durant el partit. Sols portem 2 minuts i 20 segons, 3-5, està ara mateix, ja és... No hem començat bé, moltes Joel pèrdues. Madini. Joel Madini ara mateix, amb les baixes que té, com deia el Lucentum, Joel Madini és el jugador referència, no?, el que hem de parar sí o sí, diguem. Madini és un jugador d'un punt per partit. No és Joel. Per exemple, Norberto Albaralejo és un jugador important. Ah, Norberto Albaralejo. Xavier López també, Alejandro Arcones. Tots aquests tenen més capacitat de fer punt, però sobretot Voronin. Voronin. Voronin és el jugador que han de tota la raó del món, que han d'aconseguir parar, siga com siga, entre cometes, el conjunt Gandia. Makar Voronin, escolta del Lucentum. És Rafa Llopis, que amagava el llançament de 3, que fa la seva internada, ell completament sol, i que ha forçat aquests dos llançaments lliures. Un detall tàctic és que tenim a Carlos Velázquez molt damunt d'Alejandro Requena. Això, bueno, ja som conscients que és el jugador més en forma des del perímetre. És senyal que han estudiat l'equip, no? Sí, sí, evidentment. També se coneixen ja de diversos anys. Els entrenadors en la categoria ja coneixen a Requena, és la tercera temporada en l'EBA. Per tant, bueno, una dada tàctica, tenim més recursos, per tant, no trobo que sigui definitiva. Segona falta de Joel Madín, que entra Miguel Hernández Perey. L'has batejat, Marc? T'has carregat a Joel Madín. Pues està molt bé, escolta'm. A veure si ara em passa igual en Makar Voronin. És un dels pocs jugadors grans que tenen, per tant, no ve mal, encara que ofensivament no és un jugador amb anotació prolífica, però sí que és un jugador que, bueno, dona la baixa de Traoré, per a ells és important en la rotació. Per cert, parlàveu de... Ara comentem el que estava corregint en el parquet. Parlàvem de Requena. En l'últim partit, front a Begastri, Requena arribava al centenar de partits oficials en Lliga EBA, sumant des d'Aldaia i des de l'Unix pel bàsquet. Per a un jugador tan jove, tindre 100 partits en Lliga EBA, bueno, m'imagino que també és important. I algú que va jugar també en València bàsquet. Efectivament. Doncs, 100 partits per a Requena i... Conteu-me. Acabem de veure la falta de Vera. Estem ara mateix otorgant moltes avantatges en el rebot. Hi veiem un rebot, ara en veiem un altre, i així de... Hasta 3. Veig l'equip molt relaxat al principi.
han vist que no tenien la Youssef Traoré i estan com una mica blaneig i li falta un poc de concentració, per això tanta pèrdua, tant de rebot concedit. Bueno, ataca ara mateix el Lucentum d'Alacant. Carlos combinant amb Aurelio, que intentava fer la seva jugada de nou amb Carlos, que fa la bombeta, que ja estava finalitzat, exacte, ja estava parat. I, per tant, serà valor de nou per al conjunt d'Alacant, serà de nou valor per al Lucentum d'Alicante. Lucentum, quantes coses n'hi ha en Alacant que es diguen Lucentum, eh? Hi ha moltíssimes. No, l'equip de bàsquet ja fa anys que es diu. No, ja, l'equip de bàsquet, però és que abans, hi ha moltíssimes coses. Vaig a dir-te, abans quan jo jugava era el Miguel Hernández. Molt bé, gran poeta. Que també era grandíssim de... poeta, però que era des d'Orihuela. Sí, sí, bueno, però evidentment jo crec que Miguel Hernández no era d'Oriola, sinó per a mi era universal. Era universal. Els grans menys són universals, no tenen pàtria ni nació. I ara tenim a un Miguel Hernández jugant així. I van tindre un 80 en Gandia i ara estan a la Xina. Molt bé. Quants Miguel Hernández n'hi haurà pel món? Miguel Hernández n'hi haurà 200.000, efectivament. Bueno, Requena, què veu ha fet? Llàstima que no ha entrat eixe llançament, que podria haver sigut la forma d'allunyar-se en el marcador, en el lluminós. Valor per aquí, valor per al Primeni, eh? Per al Primeni, sí, sí. Zamora, hem de dir, Unai, que ja està en 5 punts i molt posat en defensa. És dels jugadors, encara que Pau ha dit que l'equip està relaxat, este no entén de relaxació. No, és pràcticament el que està més enxufat de l'equip. Molt bé, Javi Soler, recuperant el valor, És que estem errant accions molt fàcils. Molt bé, Javi Soler, recuperant l'esfèric per a fer aquest rebot i anotar un més dos que posa el marcador 9-5 per al Primer Unit pel Bàsquet Gandia. És Carlos combinant amb Makar Boronin, que és ell el que ho intenta de 3 i reboteja també de nou el Lucentum. Makar intentava combinar, intentava fer l'assistència per Aurelio Bonilla. Finalment la perd i és valor per al Primer Unit, temps mort. Primers 5 minuts de partit, quina anàlisi podríem mig fer pel que portem? Bé, estem imposant perquè som algo superior físicament, però això, estem errant moltes accions fàcils, cometem moltes errades de pèrdues també, i hem aconseguit uns quants rebots que no hauríem d'haver aconseguit. En definitiva, crec que en línies generals, a nivell defensiu, estem prou bé. De fet, porten 5 punts en 5 minuts i no estan tenint aquests còmodes, però hem d'aconseguir tancar el rebot i en atac estar més concentrats, seleccionar millors tirs i no cometre tantes pèrdues. Com vegeu el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia? Era una de les factures pendents, podríem dir, esta temporada. No està mal, no? No està mal, però... Jo m'esperava menys, he de dir. No està mal, hem de dir que no està mal, però considere que l'afluència enguany ha baixat respecte a l'any passat. És enganyós, perquè la primera part de lliga regular, més o menys, seria això, però quan van canviar a la segona fase, que venien equips com el Giri, equips sí, més importants, o de més cridar a la gent, el pavelló va tindre millors entrades. Anem a veure si, a mesura que anem passant la lliga, la gent és capaç d'acudir amb més nombre al pavelló. Esperem que així no siga. Recordem aquestes paraules que ens van dir els directius del Primer Unit, en concret Miguel Bordes, assegurant, ara les analitzarem, si vos sembla bé, això de que no aconseguir l'ascens seria un fracàs per a l'Unis pel Bàsquet d'esta temporada. Bueno, ja ho va ser l'any passat, no? Fracàs és quan tu no... Jo crec que aquest any més, eh? Jo crec que aquestes paraules són molt arriesgades, eh? Bueno, bé, sí, per a mi també, però hem de dir que el Proinveni és un equip que aspira a estar dalt, que aspira a anar a la fase i que aspira a pujar. I si no puja, és un fracàs, sí, perquè el teu objectiu és pujar ara. Que les has de dir i posar pressió a l'equip, entrenador i mitjans de comunicació, doncs és probable que bueno, doncs això va en la llibertat de cadascú, no? Jo també soc dels primers que he dit que també vull que l'equip puja, però bueno, per a mi seria un fracàs relatiu
si arribem a la fase i caiguem com l'any passat, perquè no el mateix caure com l'any passat que caure ara mateix en la Lliga no classificat. No, això seria un fracàs total. Però també és de veres que si l'any passat... cuidao, eixa contra rapidíssima, Unai Zamora cap a dins, sumant un més dos per al primer i 13-5, que comença a posar terra de per mig en el lluminós del pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. Feia menció jo que si l'any passat ens van quedar a un partit, a uno, recordeu, a uno, Soles. Jo diria a mig partit. Quinta por de Javi Soler. Si l'any passat ens van quedar, com bé dius, César, a mig... Vam tindre l'opció contra el Tau i l'opció de Pozuelo. Contra Baskonia. Sí, contra Baskonia i Pozuelo. Si l'any passat ens van quedar a mig partit, este any que tenim millor equip, a priori... Jo ara mateix no penso que tinguem millor equip, penso que tenim més o menys el mateix equip. Hi ha equips que s'han reforçat molt bé en els altres grups, eh? Sí, sí, no, jo considero que el club, i bueno, això és una aposta que l'ha de determinar el club, encara té opcions de reforçar-se, de crear... Sí. En aquesta mateixa entrevista en la que Miguel Bordes va dir lo de que seria un fracàs no pujar, també es va dir que hi ha una fitxa oberta, clar, que n'hi ha diners per a fitxar i que fins a la tercera setmana de febrer n'hi ha temps per a poder fer una incorporació. Pues ahí anem. N'hi ha diners. Però per això jo penso que s'ha de filar molt prim, perquè l'equip està molt estructurat, molt compensat i així no cap qualsevol jugador. Hem de portar un jugador que s'adeque bé a les característiques i que li doni major valor afegit i sobretot que creï avantatges. Que bé Javi Soler, sumant un més dos, 15-5, màxima diferència, més 10. Realment serà un treball complicat perquè l'equip està molt engraçat també. Clar, i és que ja no sols mira, molt bé, Unai Zamora, que atent estava, ascendeix el valor, i ja no sols hem de pensar que un jugador que per qualitat ens puga aportar moltíssim, sinó que hem de parlar també que no desquadre la família que s'ha creat en el pavelló i en el vestuari. I això és molt important. Més o menys el que està comentant Pau, quan un equip està tan engraçat a nivell humà, a nivell tècnic i tàctic, no cap qualsevol peça. La peça que portes ha de ser com un trencaclosques, que li dona sentit al trencaclosques final. Mira, vaig a dir-te més. Ens comentaven que s'havia vist inclús un jugador molt... que seria a nivell qualitatiu molt positiu per a l'Units, però una de les coses en les que es fixa la direcció esportiva de l'Units pel bàsquet, segons ens comentaven, és el que fan en el parquet i també el que fan quan estan en la banqueta sentats. El caràcter que tenen quan estan en la banqueta, si estan junts a l'equip, si estan apartats quan no juguen, si quan fan el temps mort sumen al temps mort o es queden apartats si estan fora del temps. És quantificar també en la forma en la que es puga eixa vessant menys esportiva i més humana. Però jo, Marc, sempre dic que els bons jugadors caben en tots els equips. Quan un és bon jugador, per a mi, no és que fa punts, sinó que es completa en totes les facetes, vull dir. Completament d'acord. La humana també. Completament d'acord. Bueno, 15-7. Per damunt, el primer Units pel bàsquet Gandia, que Pau ha fet canvis, no? Ha entrat Jovi, ha entrat Terrades, ha entrat Joan, ha entrat Borja, ha entrat Lía... Bueno, quintet completament nou. Ha canviat ja tot el quintet, rotació nova, seguís en un equip defensivament fort, però mira, porta dos canastes seguides Carlos Velázquez. Consecutives, efectivament. Bueno, veurem, ahir tenim a un Joan, sembla que al 75% recuperat, podríem dir, amb Borja Soriano, Borja amb Liam, Liam se li escapa però recupera. És Liam McGeer. Passa, sí. Sí, tindria que haver soltat el baló un segonet abans. Clar, és el... Mira, ara ha hagut un canvi complet de tota la plantilla. Sí, sí, però és que el problema, quan entres contra un equip tan jove, amb tanta intensitat i rapidesa, és difícil entrar des de la banqueta moltes voltes. Ara mateix estan 5 jugadors que comencen de nou, per a ells comença el partit. I, bueno, s'han d'adaptar a aquest ritme alt. Bueno, ahí está, en este cas, Alejandro Arcones, pujant l'esfèric. Jugador de Denia. De Lucentum d'Alacant, el jugador de Denia, que jo me lo guiso, jo me lo como, finalment Terra, i baló per aquí per Alejandro Terrades, que aconsegueix un rebot espectacular per a jugar amb Liam, Liam amb Joan Hernández. Joan Hernández ràpidament amb Borja Soriano, este amb Liam...
Ferro i Foro demanava un doble llançament de tir lliure, Liam, però no li ha concedit el tècnic. I és el Lucentum d'Alacant el que té ara mateix la seva oportunitat. Llançament... Mare meva, ha comentat això de Norberto Albaladejo, no? Sí, ha sigut sí. Un llançament poc ortodoxe, podríem dir, no? No és mal llançador de tres, el que passa és que en aquest cas ha tingut molta sort. Moltíssima sort, eh? César, tu creus que vas jugar en Aleví contra Alejandro Arcones? Pues ha canviat molt, no? Tenia 12 anys... No, no, segurament. He jugat contra molts alevis d'aquesta generació. Una pregunta, ¿este Norberto Albaladejo és germà d'Álvaro Albaladejo o té algo que veure? No. Amb l'exjugador de l'Units? A mi no, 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 la veritat és que no ho sé. Per cert, crec que havia... No, segons, estava en la plantilla. Estava en la plantilla, segons, però no, no està. Però en la, és, lo curiós està en que en la plantilla, en la web de la FEP no apareix Álvaro Albaladejo, però... En Muévete Básquet sí estava. En Muévete Básquet. En Muévete Básquet, que és una web referent en les estadístiques, sí que apareix Álvaro Albaladejo dins de la plantilla d'este Lucentum d'Alacant. Bueno, anotàvem. Els seus llançaments, valor per aquí, valor per Arcones. Important això, que Borja Soriano comença a clavar testis lliures. Arcones. Perquè avui pot ser un dia que llança molts, eh? Tenen en compte que avui té un avantatge física important respecte al seu defensor. Ho intentava Norberto, però no ho aconseguís. Valor per a Joan Hernández. Joan Hernández que puja el valor, que intenta a poc entrar en dinàmica d'equip, en dinàmica de partit, en dinàmica de Lliga Eva, jugant amb Jovi Merencio. Jovi Merencio amb Borja Soriano, Borja Soriano de nou amb Alejandro Terrades, que veu a fet Alejandro, menjant-se al seu parell. Espectacular. Albaladejo és un cognom prou comú ahí en Alacant. En la zona alacantina, no? Sí, no, el director esportiu, que és ha tornat al Lucentum, era el que estava en Torrelodones i ha portat a Jesús Traoré i a Boroni, també és igual aixina. Ahí tenen les seves pantalles Alejandro Mesa, més concentrat impossible, molt seguit per Manu Herrera i per Àlex Blasco i també per el germà d'Alejandro, Manu... És Manu, no? Ho ha dit bé? Manuel? Manuel? Ho ha dit bé, no? Manuel Mesa? Sí. Ostres, que se m'havia anat per complet el nom, eh? És el mateix no que el pare. Efectivament. Germà major sol passar això, eh? César, tu al teu fill major ni li posa César, no? Jo no tinc fill major, tinc filla major que bueno, ja, però... té 3 minuts que més que el germà. I tinc fill menut. No, no li posa César. No, no. El egocentrisme... Així tenim a Samuel Galve i a Víctor Galve, que són bessons. Germans? Són bessons. Són bessons, sí, sí. Són bessons. No saben qui serà... Els mirarem per la samarreta, eh? Samuel Galvez amb el número 3, Víctor Galvez amb el número 8. I el que està llançant és Alejandro Arcones. Germans Galvez de 9 anys, eh? Falla el segon, valor per a Liam McGirk. Liam amb Joan. Joan, que encara que s'ha tirat pràcticament un mes sense jugar, no s'oblida del que és dirigir l'orquestra de l'Units pel Bàsquet, és Borja Soriano. Borja ràpidament amb Liam. Liam que veu a Jovi, Jovi de 3! Ui, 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 que no ha tocat ni ferro. Ara diu un airball, no? Airball. Jove. I se marxó, cantarien si fora del rival, eh? Estava molt ben jugada i era bon tir, però mal executat. Efectivament. Ahí tenen a un dels Gálvez. Ah, la falta en la cadera. Jo pense que abans, la pitada després. Són bessons, però Víctor és més alt que Samuel, eh? És que, bueno... 1,94 Víctor, 1,89 Samuel. Samuel serà el major. Samuel. No té per què, però... Parla la veu de l'experiència. En bessons... Algo saps, no? Sí, sí. D'anar... De si cap allà algo sé. Falla Víctor Gálvez el primer llançament, intentarà el segon. Recorden, 19-12 per al primer Unix pel bàsquet Gandia. El segon també el falla, valor per a Borja, ràpidament que llance! Ui! Jo crec de totes formes que estava fora, eh? Sí, de temps. Estava fora. Estava fora, no? Bueno, pues finalitzen els primers 10 minuts del primer Unix pel bàsquet Gandia en el 2023 en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. Finalitzen els dos primers 10 minuts amb un meset per a... Meset? Compta bé, no? Sí, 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 correcte. Per a l'Units pel bàsquet Gandia. 12-1-9-1-2. I amb un Units pel bàsquet Gandia, bueno, superior. No sé si la FEB ja funciona a l'estadística o no.
Algo més o menys, no? Amigues, però bueno. Podem bueno, dir... tu les tens. Sí, jo les tinc perquè m'agrada aprendre manualment. És un malalt de les estadístiques. Tenim però malalt en el bon sentit, Sí, tenim a Unai Zamora amb 7 punts, tenim a Jami Soler amb 4, i bueno, la resta, 2 punts per a Vera. També tenim a Borja Soriano amb 2 punts, a Alejandro Terrades 2 punts, i poca cosa més. De l'equip contrari, pues, molt repartit, com en Nadal. Un parell de triples, un d'ells a Tamero. Pues ja pot ser repartit, que a mi no m'ha tocat. A mi no m'ha tocat res, César. I un altre triple d'Aureli Bonillo. Un partit, de moment, més ritme del Lucentum, en el sentit de que no... de córrer, d'estar de desacertat. Això provoca moltes pèrdues, molt... Bueno... Però és un ritme que ens beneficia. Bueno, a la llarga sí. Jo penso que... Però sobretot hem de tractar de que el valor entre dins, perquè quan entra el valor dins, ells no tenen avui sense Traoré capacitat per a parar ni a Borja, ni a Vera, i fins i tot Javi Soler i Liam poden fer molt de mal en les penetracions des del costat contrari al pal baix. Estàvem parlant d'un Jufus Traoré xiquet, podríem dir, pràcticament, de 16 anys, sí, però... 2-0-8, que ve de, com bé deia fa un moment Pau Fuster, que ve del Torrelodones i que porta 152 punts 13, en 11 8. Partits. 13,8 i 11 rebots de mitja. Sí, quasi 12 rebots, quasi 20 de valoració. Un 57% de cert en llançament de dos. Sí, a veure, tot és cap a baix, però de cistella. Clar, efectivament. Té 0 llançaments de 3, evidentment, no? Vull dir, no és ninguna sorpresa. Però per sort, per al Prim Beniwi, no està en la plantilla del Lucentum. Arranca el segon quart amb Terrade jugant amb Joan, Joan amb Borja, Borja amb Lía, amb Jovi, perdó. Jovi, que jugava de nou amb... Ui, jugava amb Joan, però estava molt ràpid Arcones. Estem. Que ha fet... No, és cistella, va la cistella. Estava ja baixant. A tocar primer tauler. Ah, vale. Però és que... No ho ha vist bé. Ens estan penalitzant la repetició, molt les pèrdues de... Ah, no s'ha vist, que llàstima per un... Res. Estem cometent massa pèrdues. Que si no les estaven cometent, tindríem una renta ja còmoda. Jovi amb Terrades, Terrades amb Liam, Liam amb Joan, Joan Hernández, intentant fer el partit en una situació com aquesta. Ràpidament, Joan, bueno, molt forçat. A Joan se li nota encara que no està al 100%. Ritme de competició. Encara està un 70, diguem. Sí, no, a veure, en Javi Soler hem jugat millor que el que estem jugant ara en Joan. I això és Norberto. L'important és que avui és que a poc a poc vaig a sumar minuts i vaig a agafar ritme. Errava un dels Gálvez per a que recuperara Joan Hernández amb Jovi Merencio. Jovi Merencio, que juga per dalt amb Borja Soriano, que intenta combinar. Ha vist ahí a Liam. Liam tenia opció de llançament de 3, però ha decidit continuar la jugada per a Jovi. Jovi amb Terrades. Terrades, ell se ho fa, ell se ho menja, ell se ho fa tot. Sí. I acaba sumant un més dos. Faríem bé buscant a Terrades, que té molta avantatge física sobre Víctor Gálvez. I està molt en forma. És un dels jugadors, junt a Requena, que més en forma estic veient. Gálvez i tiro perquè me toca, passant per Aurelio Bonilla, és de Arcones. Arcones, que ho intentava i que rep la falta de Joan Hernández. Sí, crec que se n'anirà, entrarà Marc Rodilla. Segona de Joan. Efectivament, se'n va. Marc Rodríguez està dins. És raro que Joan protesti una falta, però bueno, sembla... Ara, mira, quin aplaudiment per a Joan, Que bonic és això, per favor. Arcones ha fet teatre, no?, tirant-se, perquè si te toquen la mà moltes voltes no tens per què caure, no? Yeah. Bueno, això crida molt l'atenció dels àrbitres, de vegades. Tuyo es puro teatro. Pues algo d'això. 21-14 per al Prim Beni. Falla el primer, bueno, Alejandro Arcones. Això ja és destacable perquè estan en 5 tirs lliures de 5 fallats. Ara la clavarà per qüestió de percentatge. Ja, és que hauria d'haver-ho dit després. Bueno, pues també tireu cap arrere. Delit. Ara el segon. Era qüestió... A veure, no, xiquet, que comencen a clavar-te lliures. No anem a dir que és culpa de César Banyuls. Ara parlant rècord, no? No, és el mal del comentarista. I tornarà Boronil. Està patentat. És Marc. Ahí. Marc amb Terrades amb Marc, que llança de 3.
I rebot per a Terrades, palmejant però sense la fortuna de recuperar-lo. Un tir que està en desús però que mira... El palmeig. Sí, sí, el palmeig era una espècie de tir que s'utilitzava molt abans i ara ja no tant. Ràpidament la contra de Hobby amb Liam, que Liam la frena però que acaba llançant. I torna a errar, i torna a perdre, i torna a recuperar el Lucentum de la Cante, Samuel Galvez. Estem errant situacions molt còmodes. Però Liam també no el ve. Molt bé, Terrades, perdona que vos talle. Molt bé, Terrades, per a recuperar i per a fer una contra perfecta i oblidar el que acabava de passar fa un segonet. En, de nou també una contra entre Hobby i Liam Akir. M'agrada veure Terrades així, no tan actiu. Sí, sí, no, és un jugador avui per avui. Bueno, Vera no està encara tampoc en forma. També és un jugador no amb tantes opcions de cara com Alejandro Terrades, però avui he de dir que bueno, es confirma tot el que està passant en els últims partits. Ha donat un pas endavant junta Requena, sí. I Javi Soler. Que... Són aquesta triada que un molt cop s'han posat l'equip a les esquenes i bueno, l'equip ho agraeix. Ara sí que anem a tindre avantatge física, eh? Uf, mira, quina assistència perfectíssima per a que Alejandro Arcones anotara a plaer este més dos per a posar un 23-17 al Lluminós. Sí, han fet un mama entre interiors, sí. Bueno, teòrics interiors que para el que estan jugant i porta enrere del costat fort. Llança Marc Rodilla, aquesta vegada sí, en cistella. Més dos de nou per al primer i 23 de nou. He de dir de Marc Rodilla que ja porta dos tirs llançats que se li veu amb molta seguretat, no? Cosa que durant els partits de si casa de la primera volta era un jugador molt reticent a l'hora de llançar des de fora. En canvi, ara, sense ser un gran llançador, està en personalitat i, bueno, això també m'agrada. Efectivament. Bueno, ara comentarem. L'assistència ahí està Terrades. Molt bé, anotant una vegada més. Rodilla està jugant contra companys seus de generació, que es coneix, d'haver jugat contra ells moltes voltes. En juniors i en selecció, per exemple, Alejandro Arcones ha aconseguit en ell. I està en confiança. Bueno, deixa'm que faci menció. Parlàvem abans de l'entrada al pavelló municipal. Tenim comptats, i done fe, eh? 1-1, cap per cap, barba per barba, 611 persones en el pavelló. Ni 610 ni 612. Acaben d'entrar 3 juniors. Bueno, pues 614. Que demà juguen contra la València Bàsquet. Las gallinas que entran por las que van saliendo. 614, vale. Pero este no paguen, sino que no conten. Que són jugadores de la base. Sí. 614 persones. Està molt bé, jo esperava menys, de veres. Sí, no, a mi és la millor entrada, crec, no? El corregir per anar sumant més gent. No, molt bé. No, he de dir que a mi me sembla la millor entrada de la temporada. No sé si... No sé contra UCAM, quantes van ser? A veure si Raúl ens diu algo, Raúl García. Raúl... A veure si Raúl, és que el tenim propet per així. És la millor entrada, no, Raúl? De la temporada? Sí, no? Pues sí, ens confirma que sí. César, molt bé, molt ben vist. Això vol dir que poquet a poquet anem recuperant. Anem a veure. Poquet a poquet. No, no anem a tirar les campanes al vol. Sempre anem a més. Sí. Primer part, a l'aficionat de Gandia li costa anar al principi. Sí, tots els anys, eh? Soler de 3. Ferro i fora. Recupera el Lucentum d'Alacant. Ataca precisament el conjunt blanc a la cantí amb Galvez. Galvez amb el seu germà este, amb Boronin, que llançava de 3, però que fallava el llançament. Connexió de Galvez este amb Carlos Velázquez. Carlos Velázquez, que jugava amb Galvez. Galvez de 3, baló per aquí, per a Javi Soler. Falta el rebot. Sí. L'ha tocat per darrere, no? La típica. El típic és pitjonet. Més 10 és la màxima diferència o ha hagut més de 10? No, la màxima. És la màxima. És la màxima, no? Hem tingut 7 dalt... No, 10, no, hem tingut un 15-5. Sí, un 15-5 segur. Vale, però no sabia si havien tingut més o no. Després un 15-12, ja hi han hagut un passat. I ahir ja s'ha arrimat un poquet més. Bueno, doncs estem en la màxima diferència. Falta de 5 minuts per a que finalitzi la primera meitat. Baló per aquí, baló per al Lucentum d'Alacant. És Galvez, el germà... Bueno, menor, segons César Banyuls, que combinava amb el major i que anotava de 3. 27-20. És Javi. Javi amb Vera. Vera amb Unai, Unai Zamora.
ben compaginat amb Boronin, que no pot tindre més cara de xiquet. Este amb Javi Soler, Javi Soler, que ho intenta fer amb Eixoles, però que veu a Terrades, Terrades que es desfà del baló com pot perquè no se'n vagi de la línia de fons. Mal passe. I, bueno, si Terrades s'ha desfet, a dir, me desentiendo del balón, Carlos Velázquez ha fet tres quarts d'ell mateix. Sí. Niat és mort a la vista. Pèrdua per pèrdua. Bueno, és un partit en el que apenes estem llançant de fora, però també és de veure que estem començant ja a perdre massa pilotes, no? Atacs massa trastabillats, sense, de vegades manejant la pilota però sense profunditat de cistella. Avui hem d'aprofitar que Traoré no està i torno a insistir. La veritat és que Vera no se li veu tampoc, al igual que Joan, en eixa rapidez gestual que pot arribar. No és un jugador ràpid, però sí que és un jugador molt efectiu, amb moviments molt treballats interiorment, i avui no ha tingut encara moment de veure's el millor Vera. Bueno, pues veurem, poquet a poquet han de recuperar-se. Esta setmana han fet setmana sencera d'entrenaments els dos, tant Joan com Vera, i poquet a poquet, evidentment, han de recuperar al final l'estat físic. Per cert, que abans de començar el partit, no ho han vist perquè, evidentment, no havien connectat encara en directe, però que s'ha fet la foto oficial del club, del primer equip, amb una foto en la direcció, en la directiva de l'Units pel Bàsquet, part de la directiva de l'Units pel Bàsquet, la que ha vingut avui, i després també s'ha fet la foto sols de la plantilla, i aquestes fotos que m'imagine que marcaran la portada, no?, de les xarxes socials i que les posaran en algun lloc per així, no? Es solen posar tots els anys, no?, la plantilla del primer equip en algun lloc, no? Sempre, sempre. En el despatx, no sé, en l'oficina? Bueno, això ja no ho sé. En algun no sé, no et pregunte, no sé, no, termina no. Tu perquè el tinc a costat. No, anys, bueno, està de fa... Van fer una lona, no? Que, sí. No, abans es posava... La lona aquella allà... Però la de les equips del club, ja sí. Des de la pandèmia que no s'ha tornat a fer. La pandèmia s'ha carregat avis molt. Tantes coses. Estan en zona. Sí. Moltes en zona. Tradicions. 2-3. Bueno, Lucentum en zona 2-3 i és Requena amb Unai Zamora. Nieties. De nou amb Marc Rodilla, Unai de 3, però no amaga per a passar-li a Rafa. 3 segons en zona. I Rafa estava massa temps parat ahí. Tens que moure't un poquet més, Rafa Llopis. Gálvez, Samuel en concret, que marca jugada. Este combinant amb Joel Madini amb Gálvez. Gálvez amb Boronin amb qui? De nou amb Madini. Claro, ha rebut soles i no sabia on estava. Madini, ahí està. Pues se'n porta un més dos, no? Sí. De llançament, dic. Sí, sí, n'hi haurà dos tirs lliures. Però és que havia rebut abans soles. Ja decidí passar, eh? Que si es tirava, s'hauria donat compte que estava completament soles. Bueno, pues veurem ahí Joel Madini. Joel Madini Egea. Que falla el primer llançament. Pues el segon sí que l'ha encertat. I no hem parlat. Hasta de pensament. Palabra, obra u omissió. Por tu gran culpa. És Marc Rodilla. Amb Unai, Umai, amb Vera. Oh, Vera, quina assistència sense mirar. Sí, és curiós, però és la primera falta en tot este segon quart per 4 ja del Proinveri. Ara veurem si comencem a trobar algun tir còmode per a Requena, per atacar la zona. Anem a veure com ajusten en Requena. Perquè és una defensa que li allibera d'un jugador. 6 de 9 en tirs de 3 en l'últim partit de Requena. En el fons estan en individual. Què ha passat? Falta en atac. Però de qui, dic? De Rafa Llopis. De Rafa Llopis. Ja. Sí, semblava que estava ahí reclamant ell mateix i adjudicant-se-la. Pues ja la té. Bueno, pues és Carlos Velázquez. Carlos Velázquez. No aconseguim trincar el partit. Amb Boronin. I això que, bueno, no vull dir-ho, ho dic. Que Boronin no ha entrat en joc, eh? Vull dir, el millor jugador, màxim anotador de l'equip, no ha anotat, ha fet una assistència, em sembla. Marc Rodilla, 3 minuts i mig.
Té per davant a Carlos, combina amb Rafa Llopis. Rafa Llopis que... No, era impossible. Massa forçat, ahí. Sí, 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 anava a dir-te. Això semblava impossible, no? Ells estan molt tan agressius al 2-1 en el pal baix, quan claven balon interior. Era mal passe, no, de Llopis. No, però Vera no s'ha deixat caure a l'altre costat. El passe no podia entrar on estava Vera. No, però en les últimes accions és que cada volta que clava balon al pal baix ha sigut pràcticament... Requena de 3, cap a dins! Franco tirador Requena, que quan la intenta la nota sense ningun tipus de problema, passa amb una zona, una defensa en zona, que jo t'anotaré des de fora, sense problemes, i ahí ho ha fet. Alejandro Requena, tirant-se l'equip a l'esquena. Ha fet un paleado, eh? Un ripio, diu. Sí. Bueno, ui, com ha volat, no? Ha sigut Xavi López, que no és el més alt, precisament, però que ha aconseguit ahí amb intenció i amb ganes recuperar el valor i anotar un més dos. És Requena, Requena amb Alejandro Vera. Alejandro Vera que juga amb qui? Amb Ramar Rodilla, que fa l'amago, però no, finalment amb Unai Zamora. Unai Zamora que es pega la volta, que tot és difícil. Molt complicat, però combina finalment amb Vera, que llança el valor per aquí, per a Requena. Requena que ho torna a intentar. Traula. Combina amb Unai de 3. No, tablero i fora. No hi havia pressa per a decidir. Anava a dir-te, semblava que era que s'acabava la possessió, però no. Quedaven 10 segons. Pues com està? Però això, estem clavant balons interiors, fan 2-1 i botem massa el valor ahí i perda pràcticament. El que hauríem de fer és clavar el valor interior i quan vagin a tancar-se, traure-la ràpidament. Ara Unai Zamora ha fet una cistella i dona peu a que comentem la importància del xoc sense pilota. Després d'un passe no s'ha quedat estàtic, així com abans que... diem lo de Vera, que no s'havia deixat caure, ha continuat l'acció, ha pillat el defensor desprevingut i ha creat una acció clara de cistella. Bueno, valor, assistència per aquí, per Alejandro Mesa. Sí. Eixes transicions passant i tallant creen moltes situacions d'avantatge. Sí, perquè pilla el defensor desprevingut. Molt bé. Sí, no, es relaxa, pam, i estigui. Quan el teu jugador abandona la pilota, tu lo lògic és que penses que ja s'ha acabat el perill. I ahí és on creus perill, donant-li continuació. Marc que llança des de fora, que dona ferro i fora. Valor per aquí, per a Unai. Qui està ahí? Unai recupera Lucentum, més Carlos Velázquez, que va molt ràpid, combinant, en este cas, a Marcones, però recupera el Prim Beni. És Marc Rodilla, Marc Rodilla en Requena, Requena de 3, ferro i fora. Estem tenint massa pressa per... Sí, Requena ara mateix ja s'ha donat compte que s'ha equivocat, jo crec. No, i abans el rebot ofensiu d'Unai, que estava ben defès després, i ha sigut molt forçat, en contra de traure-la i començar a jugar. Ara este tir en contraatac. Volem acabar molt ràpid i anar molt ràpid en el marcador i ens estem precipitant. Però va haver a la banqueta un Vera que se li nota cansat. Ja, però juga prou minuts, no?, per estar mal. Bueno, juga prou minuts perquè jugant sense ritme és un jugador valuós, encara que avui no ha estat en producció ofensiva, tan sols 2 punts. De tota manera, és un jugador que ha d'entrar. I, bueno, el partit tampoc està mal del tot. Anota Voronin, és Marc Rodilla. Marque Pucha al esfèric en el parquet del pabelló municipal del Poliesportiu de Gandia. Jovi Merencio amb Borja Soriano, Borja amb Marc, Marc amb Alejandro Requena, Alejandro Requena, que sap de la qualitat de sobra que té per a poder anotar des de fora. Soles li queden 4 segons i la furten, és Voronin. Voronin el que llança de 3. Ferro i fora, valor per a Marc, molt ràpid. Quin passe més espectacular per a Jovi, que falla. Mare de Déu, el que està passant en este pabelló és Carlos Velázquez. És un correcalles total, el partit este, eh? Efectivament, correcalles per a, jo crec que, benefici del conjunt alacantí. Li deixen tirar, mare de Déu, quina pedra. Però, bueno, és que havia un desajust ahí de Borja Soriano, clar, no ha volgut anar per a que li fossin la penetració, és una opció. Ahí para, ara, Marc, ja molt bé. Molt bé, respirem, pensem, queden 12, 10 segons. De partit, 9 segons ara mateix, ho fa ràpid, intenta combinar amb Requena. Requena sap que té temps per davant, que ho intenta ell, s'emporta un més dos en llançament de tir lliure. Molt aplaudit per part del pavelló municipal.
3 segons, 2 llançaments per a Requena. I també m'agradaria comentar que ve que un hobby baix de forma. No sé les vacances que volia sentar, però el tema físic no em preocupa perquè sé que s'agarrarà. Sí. Però bueno, és un jugador que avui, per exemple, no ha portat res ofensivament i al marge d'això no se li veu còmode a la pista. Mm-hmm. Així és. Bueno, pues 32-24, quan queden 3 segons. No està mal pel correcarrers que, no, dir, en el que s'ha transformat. Un correcarrers li convé a Lucentum, per físic, per joventut. Per estil, no? Més que res per estil. No, no tenen profunditat de banqueta, però bueno, en aquest correcarrers el que genera és moltes pèrdues, molt desencert. Ells ara mateixa estan en una falta personal soles, poden continuar defensant tota la segona part amb agressivitat. Nosaltres ja estem en bonus i hem de saber el que dèiem abans, no? Les avantatges on estan, evidentment avui interiorment, però no soles, perquè també ho ha comentat Pau, no? Ells se tanquen molt bé, anem a trobar el tirador, anem a trobar el jugador lliberat i sobretot anem a trobar el jugador que talle el que comentàvem abans, el joc sense pilota, quan hi ha un 2-1, és importantíssim que els que no tenen pilota generen l'opció de passe. Ara dos tirs per a Requena i 3 segons de possessió. Por ahí tenim a l'afició del Primer Unix pel bàsquet Gandia. Aixes 614 persones que tenim en este pavelló i que han vingut a gaudir, a disfrutar, a viure el Primer Unix, a viure el bàsquet. Primer llançament de Requena cap a dins. 33-24, que bo seria anar-se'n amb un més 10 a la mitja part. Bueno, ho tenim a l'abast. Per això ho deia, clar. Ahí està Requena, que el segon llançament la nota molt bé, 34-24. Ara sense faltes. Ràpidament, 2 segons, llançament de fora. I cap a fora. Cap a fora, més 10. 3-4-2-4, més 10 per al Primer Unix pel bàsquet Gandia. Front al Lucentum d'Alacant. Molt bona forma de afrontar els propers 20 minuts i en la segona part d'aquest partit. Pues, si vos sembla, mirant aquestes repeticions del partit, aquesta contra, per exemple, d'Alejandro Terrades, i més que podem anar contant-los, nosaltres els despedim. Per a què? Per a que d'ací 7 minuts, més o menys, tornem, o 8, a lo millor, no vull ser com Antena 3, 8 minuts, més o menys, tornem així, al pavelló municipal per a contar-nos tota la segona part. Fins ara! Hola, soy Alejandra Rodríguez, directora de Vital de Gandía, clínica de referencia en esta ciudad con más de 20 años de experiencia. Contamos con 2 salas de espera, 4 gabinetes totalmente equipados, sala de esterilización y sala de rayos X con radiografía panorámica, teleradiografía y TAC. Nuestro cuadro clínico está compuesto por 7 odontólogos y 4 higienistas. Cada uno de ellos especializado en cada una de las áreas que tratamos en esta clínica, como son la implantología, la ortodoncia, estética dental, endodoncia y odontopediatría. Mi equipo y yo os esperamos en Paseo Germanías número 45, zona Pirámides, Gandía. Clínicas Vitaldent patrocina este directo. Hola, soy Alejandra Rodríguez, directora de Vital de Gandía, clínica de referencia en esta ciudad con más de 20 años de experiencia. Contamos con 2 salas de espera, 4 gabinetes totalmente equipados, sala de esterilización y sala de rayos X con radiografía panorámica, teleradiografía
y TAC. En nuestro cuadro clínico está compuesto por 7 odontólogos y 4 higienistas, cada uno de ellos especializado en cada una de las áreas que tratamos en esta clínica, como son la implantología, la ortodoncia, estética dental, endodoncia y odontopediatría. Mi equipo y yo os esperamos en Paseo Germanías número 45, zona Pirámides, Gandía. Clínicas Vitaldent patrocina este directo. Pues ahí tienen la imagen del pabellón municipal del Polideportivo. ¿Saben el que pasa? No, es que claro, me han pillado riguenme. I vaig a dir la mitja veritat, i és que, clar, en el moment del descans nosaltres tenim així una xerrada. Un bobai, és que diguem. Exacte. I ens han pillat just en el moment. Som humans, som humans. En el moment de la risa, i no passa completament res. Bueno, pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, mitja part, va guanyant el primer Unix pel bàsquet Gandia per 10, 34-24. I bueno, que sembla, Pau, César Pau, bueno, que la primera, si continua el guió, que pinta bé, este partit. A veure, per a mi, sense fer un gran partit, de fet, pese que s'ha fet un mal partit en el sentit que el ritme no ha sigut l'adequat, estem 10 dalt, s'ha deixat en 24 punts, no està Traoré a la pista, que és un jugador que imposa molt físicament. Bueno, no hem sabut, pense que imposar de millor manera la nostra superioritat. A veure si som capaços en aquesta segona part de ser millor equip. Sobretot funcionant millor com a equip. Bueno, doncs esperem que així no siga. Primer atac del conjunt gandià que finalitza amb un jugador dels d'Alejandro Mesa tirat per terra. Anava a dir que trobava a faltar penetracions de Javi Soler i ha entrat fort, però no. Me consta de dir que en l'afició que estava almenys fa un... Ui... que fa l'afició que està... El corret que es crea, no?, de la penya del bigotet en aquella zona, estan reclamant precisament el que acabes de dir, Pau. Més penetracions de Javi, inclús. Estàvem parlant de veure si aconseguim fer algun mate, Javi Soler. Pues era bona jugada, però ja li han aconseguit intimidar. Bueno, ahí tenen Carlos Velázquez. Carlos Velázquez jugant amb qui? Amb Joel. Joel amb Boronin. Boronin, que intenta fer la internada i sol i ho aconsegueix. És la primera assistència en joc de Boronin. Quina careta de xiquet que té Boronin, eh? Lo que és. Home, 18 anys, no? Sí, crec que és recent complit. Makar Boronin, també del Torrelodones, igual que Yusuf Traoré. Llança des de fora Requena. Ferro i fora, recupera aquí Unai Zamora. Unai Zamora amb Terrades, Terrades amb Vera, Vera que llança cap a dins. Deixa distància, és molt segur. Pim, pam, pim, pam. Anotant el primer Unix pel bàsquet Gandia. Hem d'intentar que Boronin no entri en joc, perquè és la seva principal font de punts a la pista. Xavi López, que perd l'esfèric per part d'Unai Zamora, que està jugant Javi Soler. Javi Soler molt ràpid, jugant amb Requena, Requena amb Vera, Vera que llança de nou. El mateix tir. Exactament igual que l'anterior, per a sumar més 4... i posar-se un 38-26 més 12 i màxima diferència en el lluminós. És Boronin, Boronin en Carlos. I he de dir que m'agrada el 5 que ha tret Alejandro Mesa en esta segona meitat. I este més 3 també t'ha agradat? Això és el que vull que evitem, que Boronin entri. Que no s'entone Boronin. Ja està en 6 punts. Boronin que anota un triple. Estan en zona, això era. Bueno, no tenim mal equip. Ui, què ha fet ahir Unai? Javi Soler diu, passa per mi, que és més fàcil, rotem per fora. Clar, una inversió completa, no... Han buscat un skip pass, un cop passa de costat a costat i massa fort. Com m'agrada quan Pau Fuster parla en anglès. Això ja deixa de ser anglès. Anglicismes ja que estan així vivint amb nosaltres. Dia a dia. Carlos Velázquez. Carlos Velázquez jugant. Pues tercera falta de Joel Madini. Joel Madini, pivot de 20 anys, 2-0-1, 15 en la samarreta.
y que todo apunta que no tardará excesivamente en ixir del parque. Es Javi Soler. Javi Soler, que es un spy que combina ante Terrades, que se le escapa el balón. Errada máxima de Alejandro Terrades. Pero qué vea está Javi Soler. Y sumen el mes 2, ¿eh? Así volvería a poder repetir. Yo creo que… Ahora ahí tenés, ahí tenés la repetición. No, no es, no es, no es canasta. Mireu les càmeres de Telesafor, mireu el bar, podríem dir. És el nostre bar, no, no? Es, no, no, míralo, míralo, míralo. N'hi ha que dir-ho a l'àrbitre. Està por legal, toca, eh? Toca valor primer. No deuria haver pujat estos dos punts al Lluminós. Ahí està Javi, Javi amb Terrades. Terrades amb Unai, Unai que amaga el llançament des de fora. Què està passant? Que algú m'ho explique. No està jugant en concret. Bueno, ara, ara sí, estem, la situació. Estem atacant Sones. Sones necessita un període d'adaptació, clar. I, bueno, no, no, estem, no estem manejant amb soltura. Carlos, Carlos amb Joel. Joel amb Boromín. Boromín amb Carlos. Carlos Velázquez de nou amb Boromín. Boromín que se li escapava però que recupera és Boromín. Combinat amb Unai Zamora, molt, molt ben defensat. A lo millor excessivament defensat. Segons l'àrbitre. Ha estat molt físic en l'acció, però bueno. Però si no, com defenses? No, de vegades també la intel·ligència ha d'aparèixer en defensa. No, molt bé, no, ara, soles, ara. No soles és qüestió de... De físic. D'expressió física. Ja. El, diguem que la defensa un 80% és desig i és expressió física, però la part mental i tècnica també, també és present. Saber col·locar-se, saber fer els moviments, de col·locar les mans, donar un pas cap al baló, no? Ahí ha sigut una de les demostracions d'estes que moltes vegades els jugadors juguen també de memòria, no? Podríem dir. Sí. Perquè, clar, s'esperava que el jugador, que el seu company estiguera en la posició que a priori hauria d'estar, clar. Hem de dir que passar en l'aire sempre té un adient de risc. Clar. Un additiu de risc, podria dir. Com el que acaba de passar, eh? 3, 2, 1... Pues quarta. Bueno. Pues bueno, ha tret petroli, també anem a dir-ho, eh? Damunt estava preparat per a el substitut per a Isir. Borja ja es torna a sentar. Estava Miguel Hernández preparat ja per a Isir i pam, quarta falta personal. I bueno, hem de dir que de moment Soles està bé anotant en esta, en estos 3 minuts 15 segons que portem de 38-39. Tindrà dues opcions de tir lliure per a fer créixer la seva casella anotadora. Ara està en 6 punts. Un bon inici de segona meitat de Vera. Serà Alejandro Vera, que el primer la nota. Anem a veure el segon. Vosaltres, no sé si teniu el típic toc que no podeu veure la red aixina, com acaba de passar ara, per exemple. Sí, a ningú jugador de bàsquet o entrenador crec que... No li agrada a ningú, no? Eixe toc, no. Bueno, ahí tenen Unai Zamora, Unai Zamora amb Alejandro Requena, Terrades, però este amb Requena, molt bé, però molt ben defensat, eh? Bona, gran porta. Bona, bona defensa també, no? Bueno, a veure, li ha arreglat una bona llespla, eh? Sí, sí. La porta rere, mira, així està la porta rere que li fa a Velasco. Molt bé, eh? Molt bé. Molt bé. Molt bon passe, també. Pues la llespla, que parlava Pau, pues ahí la tenien, a càmera lenta. Requena, que llança el primer i que el falla. Com estem nosaltres en aquest tema? Tir lliure, no està ben mal, eh? Havíem clavat 6 de la primera meitat, ara portem 1 de 3 i ara portarem 2 de 4. 2 de 4, 50%. I la primera meitat no en tira molt, però bueno, els 6 que hem tirat els hem clavat. Pues ahí está Carlos Velázquez. Carlos Velázquez amb Boromín. Boromín que llança des de fora. Ferro i fora, baló per aquí, per al Lucentum, de nou Carlos Velázquez, de nou amb Boromín. És la connexió constant, Velázquez-Boromín, encara que ara és Xavi López el que intentava el llançament des de fora, recupera Alejandro Vera, Alejandro Vera, Unai, Unai,
se li escapa el baló al Terrades, que llàstima. És que avui és partit de moltes pèrdues. Efectivament, si no, estaríem parlant d'una diferència molt, molt, molt superior. Sí, però ells també estan cometent moltes, eh? Però bueno, en Velázquez i Boromín, Boromín i Velázquez, Velázquez i Boromín. És normal. Xavi, qui acaba agarrant el baló, el propi Lucent, Tomés Velázquez. Bueno, i falta de Terrades, no? Sí, li toca la mà. Es nota moltíssim que en la falta de Traoré, Velázquez i Boromín són la clau i el pilar fonamental d'este Lucentum, eh? No, lo de Boromín és un jugador amb molta qualitat, a banda de que és un jugador alt per a la posició que ocupa. És un... Sí, i físicament encara està per fer. Sí, sí, no, se li veu en ell. Ja comença a veure que va tindre una planta de jugador total. Estem parlant d'un xic de 18 anys, 1,98. El Lucentum Júnior que gaudirà d'un jugador com este. Ahí está Carlos Velázquez. Ya es ante el segundo y anotando. Cerrado de Jan Javi. Javi Soler. Que marca jugada, que combina amb Terrades. Terrades, que aquí veo a Javi Unai. Unai que amaga. No. Este també Javi. Requena de tres. Capadit! Ti, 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 ti. Més tres per al Primeni. Sense fer un atac equilibrat han trobat una quintella fàcil. Petroli en tre d'este atac i Petroli en tre d'este defensa. Aquesta falta és important perquè entren en bonus i avui no és mal dia per anar a la línia de 4-60. I saps també per què és important? Sobretot el triple. Per el que estem sentint, perquè el pavelló s'anima, perquè totes les més de 600 persones que estan en el Isma Cantó Fòrum, en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, entren. Per cert, avui no tenim xaranga ni banda ni res. Què ha passat? No ho sabem. Pues posa't a tocar tu, Pau. A flauta. No, no tenim, no? Ja no sé què... Si he de tocar jo, estem apanyats, eh? Sí que podem mig pensar també què és, que és que la xaranga val diners. Home, jo crec que hi havia un conveni, no? No, el conveni era en la Societat d'Agrupacions Musicals de la Comarca de la Safor Vidigna. Això es referim. Això és la banda, però això se'ls va vindre el primer dia. I aquest conveni va acabar. Ah, va acabar. No havien de vindre tots els partits? Sí, però se'ls va vindre el primer dia, que va vindre la Francesc de Borja de Gandia. Una vegada a partir d'ahir va vindre xaranga pagada a part. Ah, vale. Per què va acabar el primer dia el conveni? Perquè ens van dir que els costava trobar músics que vingueren al pavelló. Perquè no oblidem que els músics tenen algun tipus de retribució i per a vindre així no. Mare de Déu, la que ha fet ara Unai, 2-1. Ja, i mos n'anem a 15 punts, màxima, altra volta. Seguim augmentant diferència. Ara l'equip està molt més posat a la pista, amb més capacitat de rebotejar i més equilibrat en els seus atacs. Guapara l'entrenador a la Cantí, amb test mort, a 4-36. És el moment de trencar el partit. Moment Requena, moment Unai. Moment de jugadors principals, moment de jugadors físics, moment de jugadors també que tenen un pes molt important en el Proinveni Units pel Bàsquet Gandia. Ha fet menció de dos, però podríem dir algun més, inclús. La veritat és que mirant esta imatge del pavelló anterior, hem de dir que tenim un pavelló molt bonic, no? Com em va dir a mi una vegada, perquè al principi... Qui t'ho va dir? Ara t'ho contaré. Ara tenim parquet al terra, però abans teníem una espècie de tira damunt de l'alquitrà. Però abans, quan estàs parlant? Quan es va fer el pavelló, vale? En el què? En l'any 88. Bueno, doncs així va vindre a jugar l'any 90 la Benetton de Treviso, de Mian, de Jacopini, de Vini, del Negro, de Dan Gay. Així va vindre a jugar. I jo anava a néixer en l'autobús perquè se quedaven en l'hotel Gandia on jo treballava. I jo anava a néixer portant-los. Quan vam arribar així, aquesta anècdota ja l'ha contat, és de Bolo Cebolleta. El fisioterapeuta italià es va quedar mirant el sostre i jo esperava, l'home estava emocionat, com dient, quin pavelló més bonic. I quan acaba de mirar el sostre diu,
ma questo no qui, señalando al sostre, ma questo qui, señalando a terra. Ah, él miraba que lo que había era... Que el techo molaba, pero que lo que le importaba era el piso. Ell volia fusta en terra, claro, perquè això per les lesions, evidentment, bueno, claro, és un alivio total. Claro. És una tarima en càmera, això fa que amortiguin però molt els salts. Este pabelló ha viscut moltes coses, eh? Cert, esta setmana s'ha anunciat que ja van a començar a dir de no res les obres del pabelló. De la Gandia Arena. Este any és l'any. Pabelló universitari. Ens va dir José Manuel Prieto en la entrevista amb Rocío Escrihuela que el 2023 és l'any del Gandia Arena. Però... És un motiu d'alegria. Sí, bueno, molta alegria i tot el que vulgueu. Però que ningú ens assegura res. Bueno, a veure, quan un polític es mulla d'aquesta manera tan clarament, quedaria sí, no, en un mal lloc. Que vinc a dir en què ningú ens assegura res. Que ningú ens assegura que l'Unis pel Bàsquet juga allí. Ah, no, bueno, això és el marge. Això és el que vinc a dir. Però jo no parlo per l'Unis pel Bàsquet, parlo també pel el gran nombre de disciplines que practica la Gandia. Clar. Almenys este pavelló s'alliberarà un poc. Este pavelló ha fet les funcions molt necessàries que havia de fer, però ja s'ha quedat menut. I probablement el proinveni pot seguir jugant així i li és més rentable des del punt de vista de l'afició jugar així. Molt bé, Alejandro Requena, ara. Per descomptat, perquè anar-se'n a la platja és complicat. Ja no tant per això, però potser és un pavelló massa gran, més desangelat, més fet per a practicar diverses disciplines esportives al mateix temps i, bueno... Però tu imagina't la fase d'ascens en un pavelló de 6.000 persones. Això és diferent. Està claro. Una altra cosa, però... Però no anava a ser de 3.000? De 3.000, eren 3.000. 3.000, suposo que seran 3.000 ampliables, no? Perquè 3, també servirà per a fer... Era, sí. Servirà també per a fer concerts i serà... Efectivament, molt bé. I és aquest conveni que tenen amb la Universitat Politècnica de València, amb aquest conveni de pago combinat. Bueno, la universitat es va retirar, no? Va tindre problemes per encaixar d'alguna manera en, no sé si en el seu estatut o en el tipus d'entitat que és, aquesta forma de societat mixta, i ara mateix seran les entitats públiques les que es facin càrrec de costejar tota la construcció, encara que això no vol dir que no tinguin els seus drets d'ús els universitaris. Posegava Carlos Velázquez el primer i ja anotava el segon. I quant de temps s'estima que durarà l'obra? Bueno, jo no sóc expert en aquestes coses, però una un pavelló, construcció d'aquesta envergadura, l'any no i pico, poquet, dos anys, claro. No li lleva ningú. Perquè no és prefabricat, diguem. No, evidentment. Clar, és el que vinc a dir. No és una construcció bueno, ràpida. I tornant a la realitat, anem a tancar el partit, ja estem en més 10, hem arribat a estar en més 18, i crec que si ells continuen en zona, hem d'atacar amb tranquil·litat. Sí, estan en zona, dos, tres. Està Requena soles, i ara ahí, ja el passe no era bo. Requena de 3, Ferro i Baló per al Lucentum, més 10 per al primer Unis pel Bàsquet Gandia, després d'esta xerradeta sí, que acabem de tindre en estos micròfons de Telesafor sobre l'actualitat també de la ciutat. Com està Requena? Sí, està molt àgil i molt ràpid, a diferència de l'any passat. Li preguntàvem en alguna entrevista i ens deia és que aquest estiu es veu que ha fet un clic mentalment i ha canviat. Ara. Ha canviat l'alimentació i també els seus entrenaments personals. Lo de l'alimentació es nota, Hem de dir que, ho hem dit, no? El seu aspecte físic és molt més fi, sobretot de... Les cames, jo crec que les cames efectivament, que tenia, jo crec que Requena té una morfologia i un... Que tendeix a engrossar més ràpid, que engreixar més ràpid que una altra persona. Entonces ha de controlar molt l'alimentació. No, però nota que s'ha cuidat, Clar, i és el que vinc a dir. Eixa feina extra durant l'estiu i el que portem de temporada es demostra moltíssim, tant en els números com físicament sols veient-lo. Està en 9 punts ara mateixa. Pues si suma uno més, serà el 7è partit consecutiu sumant més de 10, O 10 o més. Ha fallat el primer Borja. Unai Zamora de màxim anotador amb 12. Ell amb 9 i Alejandro Terrades amb 8. I podem tornar a tindre la màxima, que és de més 18. Una altra vegada estem en més 18. Bueno, és el moment, no? Pau, jo considero que després de moments de correcarrers, aquesta segona part, almenys, el Proinveni està més donant-li calma als seus atacs. Crec que també ha contribuït molt, he de dir, el que el Lucentum es posara en zona. Això ha quietat un poc aquella
aquella primera meitat on els tirs eren molt ràpids i molt poc seleccionats. Sí. Ara mateix estem no atacant bé la zona, perquè estem atacant les soles per fora a passes, no entra el baló dins, si el baló ha d'entrar dins a bot o a passe, però almenys estem en més capacitat de veure el company. Sí, no, ara hem reduït molt les pèrdues també respecte a la primera part, ja hem trobat això també algun tir més còmode i amb millors percentatges, i defensivament estem molt bé. Borja Soriano, que intentava recuperar i ho aconseguia combinant amb Joan que llança. Bueno. Què ha passat ahí, vosaltres que sabeu més? Pues jo crec que li havien fet un semblava, tapó. Semblava tapó. Semblava que el baló hauria de... Bueno, no han reclamat en excés, també vaig a dir-ho. Bé, Joan sí que estava queixant-se un poc. Jo ho entenc, però bueno, ja és segon error d'apreciació que tenen, eh? El tapó de Javi Soler també, eh? I ara este. Bueno, ha passat el peuet ahí, Rafa Llopis. Parada de handbol. Sí, molt bé. Ahí tenim la repetició. Sembla que sí que el toco. Bueno, és que no s'ha vist exactament bé. Però Miguel Hernández semblava que sí tocava el baló i per tant hauria de ser esfèric per al Unis pel bàsquet. Però bueno, ara és el Lucentum el que ataca i el que anota per part de Norberto Albaladejo, que suma un més dos, 51-35. És Joan Hernández el que puja l'esfèric amb Liam McGeer. Liam McGeer, que l'Espresso de Manchester, de nou jugant amb Joan amb Hobby amb Joan. Borja Albaladejo, molt Joan, bé. Molt ben combinat i molt ben taponat. Ahir igual hauria d'haver acabat Rafa Llopis. Haver pogut, però bueno, han jugat molt bé manejant la pilota, el que dèiem, entrant la pilota dins. Ara s'ha fet una atac completa a zones sense que acabi en cistella, però bo. 9 segons tenen els de Alejandro Mesa. Una defensa important de Raúl Lozano. És Hobby amb Rafa. Rafa amb Borja, 7 segons. Llança ràpid, rebot per aquí, per al Lucentum, per a Gálvez, Samuel. És Samuel el que puja l'esfèric, el que intentava esta jugada amb Miguel Hernández. Molt ben aconseguida. Per a seguir sumant els alacantins, 51-37, i és Joan Hernández. 14. Bueno, ara és un equip amb més capacitat de fer pull i val. I hauria de ser 2-1, no? Sí, l'ha donat. Molt bé, Soriano, ara. Ara està contundent que en l'acció anterior del pas extra que li han donat Rafa Llopis ahir baix no ho havia estat. I un Borja Soriano que ja està en 9 punts. Molt bé, Borja Soriano. D'aixos 9 punts són clavats 7 en els últims 3 minuts. Pues ja estan 10. Ja estan 10, Borja Soriano. Dobles dígits en anotació per al pivot del Proinveni. És Gálvez. Una falta molt tonta que ens costa dos tirs lliures. Una pena, però bueno. Avui els àrbitres no estan fins al meu parer. Es llançarà Alejandro Arcones. I és que en aquesta imatge podem veure clarament la superioritat física que tenim amb Borja combinat amb Miguel Hernández i amb Llopis combinat amb Víctor Gálvez, que a priori són els més jugadors més alts que estan ara mateix en el parquet. I ahir sí, es demostra, no. I no està bé, vull la, dir. La baixa de Traoré a aquest equip li condiciona és significativa, molt, perquè a banda de que li resta punts, li resta una capacitat d'intimidació en defensa molt gran. I capacitat rebotejadora, que està en més d'11 rebots per partit. Correcte. Ahí està Joan Hernández. Joan Hernández rodejant la zona exterior del pavelló de la zona d'atac. És Jovi Merencio ara el que fa la internada. Combina amb Liam de 3. Molt llarg. Una Gálvez amb Gálvez. Combinació Besona. Capitat. Que s'ha quedat el temps enganxat. Ah, sí. I el de 24... I continua sumant, continua sumant. No ha tornat. Ara ja està solucionat. Sí, però ha corregut molt de temps. Sí. Abans en un partit de Xeraco, que he jugat així, també ha passat alguna cosa semblant. Com heu quedat? Guanya de 15. Ah, doncs era important, no? Primer sí. Contra segon. Tercer, sí, era. Era tercer, no. Com esteu, Pau? Primers. No, ja, no, però... De... Preferent. No.
Si no, com esteu bé, no? Contents en sí, la temporada, sí, evidentment. Sí, ara, si guanyem la setmana que ve, som campions de primera volta, que es dona dret a jugar la Copa Preferent, que si es guanya, es puja, sí que després entre els quatre primers de la Lliga. Pues molt bé. Una temporada més. Quantes consecutives porten guanyant, anant líders constantment el Xeraco? Pues ja és la tercera, no? Sí, està la tercera temporada. Quants partits heu perdut aquesta temporada? Uno. Pues està molt bé, la veritat. Un equip, el Xeraco Bàsquet, que intenta també portar el bàsquet a la ciutat xeraquera. Liam McGirk, que tallava eixe passe i que dona el valor de nou al Lucentum. 9 segons té el conjunt alacantí. Molt ràpid, per a que Gálvez combina amb Boromín. No, ha sigut com a massa fàcil, no? Sí, no, ha hagut un bloqueig indirecte i no s'han parlat i s'ha quedat sol. Però ja t'he dit jo que fàcil. A un Zamora no li passa això, perquè s'emporta per davant el bloquejador. Però molt, molt fàcil, efectivament. És l'únic que l'ha parat. I ara de damunt pèrdua. És que... De damunt pèrdua. Però també recupera ràpidament Jovi Merencio. Jovi que es fa un espai i que llança. Molt ben fet per part de Jovi. Cuidado que Borja s'ha fet mal, eh? Borja s'ha fet mal, diu Pau. Sembla l'adductor. Està tocant-se, sí que és de veres. Està tocant-se la zona de l'abductor. Ha anat corregint Manu, eh? No, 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 sembla una colça. No, ja està, ja està. Sí, però li ha pegat. Ell ha dit que era colp, no? Ja, però el caure veu que s'ha obert de cames. Ha fet un espagat? Sí. Però... No, no, està bé, està bé, està trotant, ha sigut un colp. Sí. El mateix susto, no?, que s'han portat Pau, se l'han portat Manu, que se n'ha anat corregent d'una punta a l'altra per veure com estava Borja, eh? Es veu que han vist el mateix, els dos. Bueno, el que estem veient ara és que el partit està allà del costat nostre, simplement n'hi ha que rematar-lo, perquè un més 10 en el bàsquet actual és remuntable en 2 minuts. Per tant, anem així posats, anem així com hem eixit en aquest tercer quart, concentrats. Ahí està l'última cistella de Jovi, que és la primera d'ell. I sona Shakira en el pavelló municipal. Ja saben, tot el que s'ha parlat esta setmana, totalment extraesportiu, eh? Simplement ja que estem parlant. No sé qui, bueno, per cert, no, sé no tens ni idea, no, César? No, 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 en sèrio, no sé qui. Bueno, pues millor deixem-ho ahí. Que sabeu una cosa? Mira, mira, Salva Gomar. Que podeu anar a Vitaldent. Per què? Pues perquè necessiteu una neteja, perquè necessiteu un somriure, perquè necessiteu una ortodòncia o simplement perquè voleu fer un... que vos peguen una miraeta, fer un chequeo, no?, com sol dir-se. Sí, sí. Pues, pues es passeu pel Passeig de les Germanies número 45. Ajá. I segur, segur, segur que mal no vos faran. Porten Casio els dentistes de Vitaldent? Segurament, i van en Twingo. I seguro que no les salpique tot això al odontòlegs de Vitaldent. Recorden, Passeig de les Germanies número 45. Poden passar-se per allí, perquè de veres es recomana que si tenen qualsevol problema o no, perquè moltes vegades, no sé si vos passa a vosaltres, però sembla que si no tenim problemes no anem al dentista. I està molt mal, això. Ja, pues ja. Hem d'anar canviarem. Una vegada cada X temps a Vitaldent. No ho tornarem a fer. Vinga, va, porteu-se bé. Porteu-se molt bé. Bueno, està a punt de començar. L'últim quart dels últims 10 minuts, ràpidament, ja. Hobby, amb Rafa. Ui. Què ha passat? A veure si avui tenim l'oportunitat de veure Adrià Vives. Bueno, esperem que així siga. És el Lucentum. Mira. Ujo, pues... Però Liam... Està dient, bueno, si no hago esto no puedo hacer nada. Estava dient ara mateixa... No m'agrada el que ha fet Liam. No m'agrada, perquè ha assenyalat la falta i això... Si no la pite no serveix de res. És Hobby de 3! Ferro i fora, valor per a Rafa. Rafa Llopis, que ho intenta, que s'emporta l'espitxó d'un desvalve. Jovi, Jovi a Marc. Es queda molt curt, molt bé Liam ara per a recuperar l'esfèric. Es valor per al primer i és Liam McGirk. Liam McGirk es fa un espai, juga amb Borja Osoriano, que llança de 2. I finalment Samuel Gálvez acaba recuperant el rebot. La veritat és que ara tenim un 5 amb pocs punts. Sí, és un 5 amb pocs punts. De fet, ha sigut Borja Osoriano el que un poc ha tirat el carro ofensiu
en els últims minuts del tercer quart. Baló per al primer Unix pel bàsquet Gandia. És Liam McGirk el que fa la treta de banda per a Marc Rodilla. Fent les funcions de base, jugant amb Jovi Merencio. Jovi Merencio amb Rafa Llopis. Rafa Llopis, el Gandia. Jugant amb Marc, Fidel Mític, este amb Liam. Liam de dos i cap a dins. I anotant un més dos que posa el 58-39. De 9 punts per damunt al conjunt Gandia. Ahí ha estat listo Liam, eh? Era una falta, però l'àrbitre no l'ha vist. Mira, ahí a Borja Soriano. L'ha vist tard. Ahí no està listo. Era tard i damunt aún no era. A Norberto el Balabejo li gusta, li agrada l'espectacle, crec, eh? Perquè, no per res, sinó perquè li he vist dos o tres moviments aixina de showman. En atac, individual, vull dir. No el tinc controlat, a Norberto. Ahí tenen, precisament, és el que va llançar el llançament de tir lliure. Norberto al Balabejo, que encerta este llançament. Ahí hi ha dos males accions de Liam, donant tard el pas, no. I ja no tocava i ara l'antiesportiva. És de jugadors que no està fi, eh? Junta el millor Jovi, Llopis, que no ha mirat cistella pràcticament, Joan, que estava falt de ritme, no? Però són els jugadors que un poc, no sé, el Nadal encara no l'han soltat del tot. Molt bé, oh, molt ràpid, Rafa, molt bé, però finalment el baló per aquí. Ha fet una defensa, diguem, futbolística, no? Sí, de línia de cos, no? Sí. No és habitual veure-la en el pavelló. I el que sí que és habitual és, jo crec que als nostres televidents no els arriba, però és sentir a Mònica Nogueraules cantar Gandia Bàsquet. Mira que bé. A la presidenta del club. El Rafa Llopis. Rafa Llopis amb Marc Rodilla, que alça el cap, que de nou combina amb Rafa Llopis de 3. Ferro i baló per al Lucentum, Carlos Velázquez. Este amb Norberto amb Gálvez, que llança de 3. Ferro i recupera aquí. És que no sé, Liam, què ha fet ahí. Està bla, és raro. Però no podria ser falta de Lucentum ahí. No, per a mi no. Jo crec que ell està bla. En les accions que està fent, i ell és un jugador consistent. M'estranya, perquè és justament la seva millor virtut, no? Però bueno, és el que deien, no? No està concentrat. Hi ha jugadors que es costa de vegades tornar al ritme competitiu, en els parons. Miguel amb Gálvez. Gálvez amb Boromín. I falta de Jovi. Serà la segona, no? Primera. Sabia que em portava poquetes. 8 minuts queden per a que finalitzi el partit. Més 18 per al primer i 5-8-4-0. És Gálvez, l'altre Víctor. I ahí Norberto. Recupera Rafa Llopis. Rafa Llopis, que no ho té clar i que decidís pujar ell el baló amb Jovi Merencio, Jovi amb Borja Soriano, molt ràpid. Molt ben fet per part del pivot. I el pavelló que li us reconeix. El millor de tota la segona meitat, Borja. Ha sabut llegir on estan les avantatges. Cada volta que arriba en atac, arriba guanyant posició. Totes les voltes. No, i a part... Pues recupera Borja. En el rebot està molt sòlid. Antiesportiva. Si epites, és més antiesportiva que la que ha fet Liam. Pues no li la piten, eh? Està mirant-se, i tècnica. Ah, sí, tècnica sí. De veres. Des de luego, els àrbitres, no dic que no siga tècnica, evidentment, però aquesta és molt més antiesportiva. Mira això, claro, hombre. Més clara de Víctor Gálvez, impossible. Piten unes xorres ahí con la de Liam, és que això, de veres, ahí en mi camp una jugada que no trau avantatge pràcticament de fer-la, i una que és clara, que és una cistella, pues bueno, de vegades se compliquen la vida, no?, en els criteris arbitrals. Qui s'ha emportat la tècnica, per cert? Ha sigut Liam. La banqueta. Ah, la banqueta. La banqueta. És increïble. Bueno, en les coses d'apreciació no han estat bé, eh? És un mal arbitratge, més que res, perquè han estat fallant. No han vist moltes coses. Que un àrbitre, si no veu, pues, la seva major feina és veure el que passa. I ara seran dos tirs i...
i no serà possessió, perquè clar, en condicions normals, amb una antiesportiva hauria sigut dos tirs i possessió. I possessió. Bueno, pues dos llançaments per a Liam McGeerk, després de que anotara Boromín, Makar Boromín. Alejandro Mesa, que no se ho explica. No, no. Però bueno, mira, ahí el tenia en pantalla. També hem de dir, en defensa de... Molt bé, Liam. En defensa dels àrbitres, que és molt bonic tindre la televisió, i per exemple en ACB i Euroliga i NBA, que tenen l'instant replay eixe i la possibilitat de demanar la revisió. Però així no ho tenen. Així no ho tenen, clar. Però per això diguem que és importantíssim la feina de veure el que passa. I avui no han estat fins. Ara no sé a què va la taula. Pues jo tampoc, la taula l'haurà cridat. No sé si hi ha algun tema temporal. 21 punts, estem en màxima, no? Que se ve, s'encanta el pavelló. 21, César, és màxima. És sí, màxima, no? Sí. Màxima, no? Ahí n'hi ha meneo, eh? Jo crec que la càmera tindria que enfocar als bigotets, que estan... El bigotet ahí, que està donant completament tot, cantant que se besen, cantant completament tot. El cantable per part de la penya per a que... ahí tenen, mira. Està roig, està roig. Cachondeo en primera persona. Sí, que està roig, sí. Normal. Míralo. Tapa el xiquet. Sí, bueno... Té molta set. Home, normal. Estem tenint també una situació... No, ahí van ells, no els veus? Jo crec que tindrien que pagar-los, Bueno, si venen sense pagar-los, pues gasto menos per al club, també vaig dir-te. No, és perquè fa molta feina, eh? Jo no he anat enguany encara a canxes d'Eva, però, bueno, crec que fins i tot m'atreveria a dir que de l'Ep Plata ni la meitat són aixina. I això és una de les coses que fa gran a este Units pel bàsquet, Gandia. Sense lloc a dubte, El pavelló i la penya. Penya oficial, per cert, Inscrita com a penya. Hem tingut moltes penyes, però inscrita en la federació com a penya. Jo, quan era jove, en el nou bàsquet havia una penya que es deia Botxeria Verda. Botxeria Verda, en el nou bàsquet. Quatre bojos. Que, bueno, en aquella època és que teníem dos clubs. El club Alonso Gandia, bueno, era molt bonic. Jo vaig pertanyer a una que es deia Front Pixaví en l'època de l'Ebor. Com has dit? Front Pixaví. Ah, el Front Pixaví, clar. Sí, això ja és l'altre dia, no? El que el dic jo és de l'any 87. No, va dir-te, un poc més antic. 87, un gran any, Perquè vas néixer jo. Clar, sí. Jo ja anava amb moto. Jo encara no era ni projecte. Bueno. Bueno, mira, en Gálvez en Joel. Bona recuperació de Hobby. Ahí està ràpid. Molt bé, Hobby. Per a combinar Liam amb Marc, Marc amb Liam. Rafa Llopis de permig. Ojo, lo que acaba de passar. Que bonic. Que estètic. Que luxós. I ja que diem que Liam no estava posat, d'este quart període és el de 8 punts i ne porta 6. Esta cistella, César i Pau, oposita per a ser la cistella estèticament més bonica del partit? Possiblement. Sí, jo crec que sí. Li ho diguem a Raül, que esta cistella... La de Hobby per acabar el tercer quart també ha sigut molt bonica. Oposita com a cistella del partit, que després ho poseu en xarxes. Li ho diguem a Raül, que el tenim per ací. Tenim un rectificat, molt bonic. Molt bonic, molt estètic. Molt bé. Sabem que després, bueno, elegeixen la jugada de la setmana. I esta té pinta, junta a la de Hobby, que deia abans Pau. O el tall ese de Unai Zamora. Ens encanta. Ahí está Víctor en Carlos. Carlos que fa la internada, però que es queda molt curt. Valor per aquí, valor per al primer, i no, clarament. Un autotapó, no? De Carlos Velázquez. Bueno, ens consta, ens diuen que hi ha un comitè que elegeix
la peor jugada de, de la semana. Bueno, es Javi Merencio. Uy, chegón, sí. Sí, se me ha pasado. Pot ser que siga que tenint un mes 23 tingues com a certa relaxació excessiva? Jo no els veig així, jo penso que els jugadors que estan ara són, Pau ha dit, amb menys punts, Joan no està encara en el seu millor moment de forma després de la lesió, però en canvi defensivament és un equip que pot donar més i s'ha notat, no? L'equip ha estat molt, molt posat en defensa i, bueno, amb confiança i minuts que està donant-los Alejandro Mesa, pues han vist cistelles de Lian que estava no estava concentrat. Le ha rebotat. Pues te ha salido mal, te ha salido mal. L'havia pillat López automàticament, però... Mira. Poma. El pecat. Joan Hernández. Pujant l'esfèric amb Liam Aguirre amb Joan Hernández. Joan Hernández té el bloqueig de Borja, de nou bloqueig a Borja Soriano. Combina amb Javi Merencio. Sí, però no n'ha fet tres, n'ha fet set. Canviat el peu per així. A Joan li fa falta un triple per agarrar moral. I volem que isca Requena per a que superes el doble dígit de nou, eh? Sí, però conforme està el partit, no sé si... Bueno, no arriscarà, eh? El que entra és Vera per Borja Soriano, que ha fet un bon partit, i el que més m'ha agradat, perquè ha sabut llegir el joc en cada moment, sabent que era molt superior interiorment i arribava sempre guanyant posició. Podríem... els partits que juguem així en casa, al final... s'ha quedat com a excessivament sol, encara que Joel no acaba de notar. Com deia, podríem... els partits que juguem en casa i que estem així en esta comunió que fem els comentaristes de Telesafor, elegir el MVP a part del que diguen les estadístiques. D'acord. Us sembla bé? Sí, sí. Doncs al final del partit ja sabeu, veu? Cara queda. César Bol a... Borja Soriano. Bueno, es Joel Madini. Si jo els dic... Vaig a utilitzar la xulla que m'acaben de passar. Vale. Si jo els dic 22 d'octubre, el sona que està molt lluny, que fa molt de temps d'això, no? Quasi 3 mesos. És com, ostres, el 22 d'octubre. Jo què estava fent el 22 d'octubre? Pues segurament veient el partit front al Cercomosa Molina Bàsquet. I va ser l'última derrota. Des d'aquell moment que el Proïment Unís pel Bàsquet Gandia no perd ni un sol partit, sempre i quan t'agrada guanyar avui, eh? Marc, és el partit que jo no vaig poder vindre, sí. Què estàs intentant dir, Pau? Res, no res, jo ho deixo acabar. N'hi ha més partit que no has vingut, eh? No, ese... Sí, ha hagut un altre que no vas vindre. Vaig arribar al descans. Jo crec que Ucam no vas vindre tampoc, no? L'últim quart vaig estar. Bueno... Total, que fa 3 mesos que l'Unís pel Bàsquet no perd. 9 victòries consecutives. Si avui finalitza aquest partit amb victòria, que tot apunta a que és més probable que sí que no. Més que bé perquè portem 21 punts de diferència. És Alejandro Vera, Joan Hernández. Joan Hernández, que recorre tota la zona exterior, combina amb Liam McGirk. Liam llança... Molt ben fet, Liam McGirk, per a posar un més 23. I continua Liam, sente màxim anotador, 8 punts des 10 que ha clavat l'equip en este últim quart. Molt ben fet Liam McGirk. És jugador amb clara ascendència d'Oasis. No m'ho va saber assegurar, però si va néixer en el 2000 i es diu Liam, sí o sí té que haver alguna cosa que vol Oasis. Liam Gallagher. Sí, no, jo... El meu nom no és la música. Bueno, és Alejandro Vera. Oh, quina xugada. Ostres, que bé, Alejandro Vera, també. Pues esta també podria... Opositant per a millor jugada del partit. Avui ho tindrà difícil Alejandro Mesa per a l'Echir. No hem d'oblidar que, tot i que Traoré no està, Lucentum és un dels equips forts de la categoria. Això anava a dir, és tercer, eh? No ens oblidem. Està en 4 derrotes. El bàsquet average d'avui és molt important. Quasi fa un coast to coast. Una pena, sí. Ha rodat molt la banqueta Alejandro Mesa. Mira, que bonica esta, eh?
Estaban repetint la jugada d'Alejandro Vera, perdona César, del tot allà. Sí, no, estava... Digues. Que Alejandro Mesa, que com sempre sol rodar i donar confiança a tots per a que tots tinguin protagonisme. Marc tornarà a entrar. I sobretot que en aquest cas Joan Hernández i Vera vagin ja sent jugadors amb ritme competitiu. I no crec que tardem molt en veure Adrià Vives, eh? Bueno, si està bé, vull dir... Que el jugador amb millor percentatge de tir 2 ha de fer aparició a la pista. A veure quin era, dis-nos-lo. Pues estava, crec que en 6 de 8, una cosa així, no? Ara t'ho dic. Adrià Vives, molt bé. Sí. Adrià, un 66, 4 de 6, un 66,7%, per davant. Mira, ojo, ahí. Ahí que n'hi ha. Ahí, cognom Moragues, si t'apellides Moragues tens el ritme en el cos, com es pot veure ara mateixa, sí, sí. En les seues pantalles. Espectacular. Mira-los. La penya del bigotet, sempre animant. No has de dir res d'Adrià Vives i la família. D'Adrià no. Ja així té en premsa, Jordi Vives. Sí. Jordi Vives, tercer, jugador de l'infantil. Subcampió d'Espanya. Segon. Sí, sí, i titular en quasi tots els partits. Fora del nucleo dur del València Bàsquet, era el jugador que més aportava en presència en tots els quintes titulars. Molt de futur en el bàsquet de la ciutat. El que passa és que està en València Bàsquet. Jordi? Sí. No, està així, en l'Unista. No, vull dir que té aquesta projecció València Bàsquet. Qui, Jordi? Jordi. No, Jordi és proinveni per a tota la vida. Per a tota la vida. Té contracte firmat amb mi personalment fins a júnior. És un jugador que estem treballant cuidadosament, no a ell, sinó a tot l'equip infantil, que estan fent una gran temporada. Tenen 13 anys. Infantil, ara. Ostres, pues... Van a fer 14. Bueno, pues parlant un poquet també de la cantera, l'altre dia ho mencionàvem, no? Ese fitxatge de Nené per el València Bàsquet en el bàsquet femení. Bueno, era algo que tard o pronte tenia que passar, sí, no? Sí, havia de passar. Estava molt clar, ja. En la meva època va lluitar molt per aquestes coses no passaren. El que passa és que són èpoques diferents. Però anem a veure, si tu tens una oferta d'un València Bàsquet, no te n'aniries? Un fill teu té una oferta de València Bàsquet per a tindre minuts i jugar, no te n'aniries? Jo he tingut jugadors que no han anat a València Bàsquet. I han quedat així, han sigut campions així de València. No, guanyant-li al València de 20 punts, així, en este mateix parquè. Ja, però César, ara no, ja va no ser el mateix. No, ja ho sé, per això he dit, el no primer que he dit... Ara ja està l'Alqueria, ara, perdoneu, no és que el València Bàsquet fitxi jugadors, és que els jugadors s'ofereixen a València Bàsquet, que és molt diferent. Nené és fitxada. Nené és fitxada, però més de la meitat de jugadors... Molt bé. Pero ahí está, tienen cuidado con esta. Adrià Vives va a entrar, per cert. Amb el 33. El hermanísimo, ¿no? El hermanísimo. ¿Pero quién es el hermanísimo, Jordi? No, es ell. El figura es Jordi, ¿eh? Ojo. Ese cuidado lo que dius. No, senten. Estic en l'equip, tinc que defensar a Jordi. Jo estic en aquest equip. Per a mi, Jordi, és tot. Sí, equip de futur. Ahí estava Liam. Jo diria que té... I va entrar Adrià Vives en el parquet del primer Unix per Bàsquet Gandia, en el parquet del pavelló municipal del poliesportiu de Gandia. Segurament, salvo catàstrofe, jugaràs 3 minuts. Ahí tenen Adrià Vives, molt bé. Ahí el tenen combinat amb Samuel Gálvez. Un jugador que continua, al igual que el germà Jordi, la nissaga de son pare, Paco Vives, que va ser jugador de bàsquet al Club Baloncesto Gandia, també jugador d'Oliva, fitxat, i que bueno, la planta física, encara que no són jugadors molt grans, és importantíssim. O sigui, és un jugador amb unes cames importants, jove, ha millorat molt el tir exterior. Bueno, veurem si aconseguís anotar avui en este partit. Mentrestant, és el Lucentum el que ataca. És Samuel Gálvez. Samuel combinant amb Norberto. Norberto fent ixe reflexe del que... Ujo, què ha passat ahí, eh? Soler. Javi Soler s'ha de fer mal en la repetició. Sí. El coll. A veure si poden... Mira. La cama, com sol dir-se, el llit. Però per fer-se mal, eh? Sí. Ja hem fet un poquet el llit, està un poc roig, però bueno, Javi Soler és més fort que el vinagre. Mira-lo. Ahí tenen l'aplaudiment del públic.
Ujito, ¿eh? Podría haberse, de ver, sí que podría haberse firmado, ¿eh? Pero bueno, por sort no se puede decir. El dura y hecha, ¿eh? Norberto, que falla el primer. Es lo bo también que te... que té caure damunt d'una, d'un parquet amb càmera. Càmera. Veurem què passa amb el segon. Baló per aquí, baló per a Norberto. Unai. No, finalment per a Unai, clar que sí. Ahí la però perd. Perd és Norberto el que llança de dos. Norberto el baladejo, recupera Javi Soler. Javi Soler molt ben tapat, però que aconseguís pujar amb Joan Hernández. Joan Hernández amb Javi Soler. Javi Soler amb Alejandro Vera. Alejandro Vera, ràpid! Molt ben pitat, ja era hora. Li han caigut per tots els costats. Clar, és que anava a mollar-hi un improperi i dic, al final m'ha aconseguit parar perquè dic, és que tenen que pitar-la, no pot ser que no la piten. Mira-la, una. Ahí, aconseguí llançar. Ah, bueno, i ahí, mira. Una, ara calboig, dos, tres, calboig, pinga, pim, pam, pim, pam, baló en la cara, clar que sí. Lo que faci falta. Això diu calbot. I em pega fins al carnet d'identitat. Mira, se'n va a veure. Però si té que llançar ell, no? No, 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 no tenen tirs, eh? És la tercera falta. Ah, pensava que eren llançaments. No, no. És molt bé, Vera. I entrar Requena, a veure si aconseguís... Un puntet. Un puntet. Pues mira, que no hagi entrat per aquest motiu, perquè ells ja ho saben. Bueno, Adrià Vives fent la internada! I emportant-se dos llançaments de tir lliure per intentar posar el seu granet d'arena. Que físicament és un porter. Un primer pas molt... Vives. Sí. Quina edat té ara mateix Adrià Vives? 17 anys. No, 17, o sigui, 17 júniors de segon any. N'hi ha futur, n'hi ha jugador per al primer equip? No. Ja no està el primer! Encara massa pront, però... La cantera, en aquests moments, jo penso que ha de canviar un poc la mentalitat. La filosofia? Sí, jo penso que bueno, la línia recreativa està, la línia competitiva no està del tot treballada i bueno, estem donant passos per a millorar-la. Per aconseguir-ho, efectivament. Sí. Ahí està Arcones, Alejandro Arcones, jugant amb el jugador del Lucentum d'Alacant. Ràpidament ho intentava Miguel Hernández. Tindrà dos tirs. Bueno, mira, vaig a dir-ho ja perquè el partit està guanyant. Va, deixa-ho tot. Compte tir lliure. Va, tira. Us dona igual que anat, em vols dir? No? Deixa-ho. Què comptant? Ah, vale, perdona. Està sumant. Porten 13 tirs lliures fallats. 13 de quants llançats? 14 tirs lliures fallats. Ara, continuo comptant. És Aurelio. Ah, no, este és... Miguel Hernández. Miguel Hernández, perdó, sí. Pues 15. De 24. 15 de 24. Puf, això ja n'ha notat 9. Unai Zamora. Unai Zamora ràpidament amb Marc. Marc amb Requena. Requena que feia l'amago de llançament des de fora, que ho intenta i sol. I supera les dobles dígits. Sèptim partit consecutiu d'Alejandro Requena, sumant 10 punts o més en este Units pel Bàsquet Gandia. És, sense dubte, l'any de la consagració en el partit que fa 100 per Alejandro Requena. És, sense dubte, com dèiem, l'any de la consagració del jugador olivenc d'Alejandro Requena. Ahí estava Samuel Gálvez intentando desde fora. Molt ben recuperat per Adrià Vives. Adrià Vives amb Unai Zamora. Unai Zamora que puja el valor ràpidament. Per a Mar Rodilla. En Requena de tres. Fora. Dos jugadors d'Oliva en pista. De veres. Molt bé. Ahí estava el Units pel bàsquet donant-ho completament tot. Una lecció de bàsquet. Alegria de vivir, com dirien alguns. Més 30. Ojo, més 30, eh? No havia donat compte. Més 30, eh? Sí, el parcial de la segona part... A tot un Lucentum, eh? Més 30 a tot un Lucentum, eh? Entrar a línia ascendent, ara. El 40-20 de la segona part... 41-21. Més 30 a tot un Lucentum. Filial d'un Lebor, tercer classificat. I amb el que poso, sense ningú tipus de dubte, terra de per mig per a, entre altres coses,
perquè no oblidem que l'objectiu és estar en fase d'ascens i en la fase estan els dos primers. Bueno, sí, bueno, tenen opció d'estar els dos primers. El primer va directe, bueno, va directe. Jugarà contra el primer per saber a quina fase va, però ja està clasificat. Però està clasificat. I el segon té opció d'estar. Jugarà contra l'altre segon del grup A. Què vinc a dir? Que tot el que estiga allunyar-se del tercer és positiu. Sí. Molt bé, ahí, Alejandro Terrades. Pam, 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 pam. És el Units pel Bàsquet Gandia, el que està gaudint sense ningú tipus de dubte. De nou, ahí, Requena, Requena amb Unai de dos. I insiste Jan per a posar 77-45, 79-45, perdó. 79-47, 32. I finalitza, amb això finalitza. Estic segur, seguríssim, però a morir, que ningú haguera pensat que tindríem un més 32 al final d'este partit. Bueno, hem estat de 10, no?, al descans, però... Però el partit era clar que tenim una gran avantatge física i al final l'hem imposada. Per tant, bueno, el resultat final és molt ample. La primera meitat ha sigut un correcarrer, la segona ells ens han ajudat gràcies a aquesta zona. Antes de fer anàlisis, perquè vull que el facis en un moment, però vull que comencem aquesta tradició ja en els partits que resta de lo que queda de jornada, de temporada, perdó. Primer, Pau i César, digueu-me, a nivell personal, sense mirar estadístiques, per sensacions, millor jugador MVP? Jo em quedaria en Requena, més que res per la línia que porta, perquè han hagut amb Borja Soriano, com Liam, Terrades, en anotació hauran estat tots parells, però... Sí, i Unai també. Unai, i fins i tot Unai, vull dir... Però més que això és un poc el tema de que estan molts partits donant passos endavant i per a mi, bueno, em quedo en Requena, Requena. Per aquesta qüestió. Pau Fuster, tu? Jo me quedo avui en Borja Soriano. Borja Soriano, molt bé. Jo també, jo apunto a Borja Soriano també. Molt complicat perquè, com ha dit César, han estat molts jugadors a molt gran nivell avui. Però això, Borja avui ha sigut molt intel·ligent, defensa ha estat intimidat molt, molt segur en el rebot i ha fet molta feina dins, sabent quan atacar, ha llegit molt bé les situacions. El que millor ha llegit les avantatges. Al principi ens estava costant molt en els dos contra uno que ens fem, votàvem, perdíem molts balons i Borja ha sigut sabut llegir ja després de quan claven el baló dins, quan finalitzar i quan traure-la. I ara sí, com fem habitualment, i t'havia tallat, disculpa, en César, ara sí, anàlisi crònica del que hem viscut en aquests 40 minuts. No ha sigut un partit vistós, ha sigut un partit més treballat des de la defensa, sobretot, torno a insistir que el que el Lucentum es posara en zona ens ha donat una perspectiva millor per afrontar la segona meitat ofensivament, ens ha parat, ens ha fet pensar, veure, tot i que per moments no l'hem atacada de la millor manera, sí que ens ha donat aquesta pausa i sobretot apoyats per dos grans meitatges darrere, 24 punts i 23 han anotat en les dues meitats l'equip alacantí, és poc bagatge per a guanyar així 47 punts, no donen per a guanyar a Gandia, no és que nosaltres hagin fet un gran partit ofensivament, però hem tingut moments de jugadors en moments determinats, i això ha sigut definitiu, jugadors com Borja Soriano, que ha llegit molt bé on estaven els avantatges i, bueno, lo important, que des d'aquest 22 d'octubre continua sense perdre's, que sembla això ja un mà a mà en Borja, en Molina, i en definitiva un pas més endavant cap a la victòria final. Pues efectivament, César, estem ja amb Alejandro Mesa, estamos ya con Alejandro Mesa, entrenador del primer Unis pel Bàsquet Gandia. Bueno, 79-47, 32 puntos de diferencia, dejando por debajo de los 50 a todo un Lucentum de Alicante. Yo no voy a hablar de perfección porque lejos queda, pero partido completísimo. Sí, a ver, perfección no, porque creo que lo único que no hemos controlado de lo que habíamos pedido era su rebote ofensivo, que es un equipo que el que más rebotea en ataque, y es lo único que no hemos controlado. Teníamos muy, muy claro que había que parar a Voronin, que era un poco su pulmón, y luego defender muy bien las situaciones de bloqueo directo. Les hemos colapsado bien esas dos vías de anotación y se han quedado un poco sin ideas.
novena victoria consecutiva desde el 22 de octubre, que no se pierde ni un solo partido en esta temporada. Obviamente, tampoco hay que meter presión a la plantilla ni al cuerpo técnico, pero cada vez va aumentando más las ganas y la ambición por pensar que este año puede ser que sea el año. Bueno, yo creo que aún es muy pronto para decirlo, hay mucha igualdad. Molina no baja y es más, cada vez está jugando un poco mejor. Archena empezó muy mal, pero ahora ha recuperado un poco el nivel que suele tener. Y nosotros pues tenemos un mini objetivo, tenemos que llegar al segundo momento clave de la temporada, que son los dos partidos fuera en Murcia, el de Molina y Archena, con una sola derrota. Nos queda ahora visitar a Ontinyent, que es un equipo que aún no ha perdido en casa, y recibir a Elche. Entonces esperemos seguir en la misma línea y poder afrontar ese momento clave con más garantías. Cuando, volviendo a recordar aquel 22 de octubre, cuando se perdió contra Sercomosa Molina Basket, parecía que después de aquel partido hubo un breve pesimismo, ¿no?, que se ha ido quitando. Por lo que hemos visto en el pabellón y por lo que se ha visto fuera, ¿se esperaba conseguir 9 victorias consecutivas? Obviamente no es algo que te marques en un objetivo, ¿no? Pero obviamente se podía pensar o no. No sé si entraba en los planes conseguir esta racha tan grande. Bueno, nosotros siempre trabajamos, bueno, lo que le hemos pedido también esta semana, cada día ser más sólidos, que al final es lo que nos va a dar que tener más opciones de ganar. 9 seguidos en este grupo es muy complicado. Y más con los partidos que hemos tenido, con el mes de diciembre que tuvimos con tantas bajas, y creo que el equipo cada vez eso está siendo un poco más sólido, hace un muy buen trabajo, más serio en pista, y al final es lo que nos da tener un punto más que los rivales y nos permite estar en esta posición privilegiada. Bueno, van entrando ya en juego Joan y Alejandro, el resto del equipo está dando el do de pecho para suplir las bajas que habéis tenido. ¿Hay algún pero en esta plantilla? No, siempre se podrían buscar peros y pequeñas cosas, pero no tenemos, creo que estamos muy contentos el cuerpo técnico con ellos, pues sobre todo por la forma de trabajar en el día a día. Esta semana se ha visto, ha habido nivel, ha habido un poco de pique, sabíamos que Lucentu al principio nos puso muchos problemas en el partido de ida y creo que la gente está muy mentalizada y por eso estamos muy orgullosos. Al final, si el trabajo diario es muy bueno, es muy difícil que llegue el partido y no te salgan bien las cosas. Entonces, creo que tenemos que seguir en esa línea. Cuando hablas de esta semana, has sacado media sonrisa. No sé si es por la cena del lunes, del amigo invisible y demás. Bueno, hubo alguno que fue un poco más cabroncete que otro, pero también ayudó para un poco soltar tensiones y que la gente disfrutara un momento con el equipo, que son al final lo que más nos une, los momentos que vivimos fuera de la pista. Bueno, pues enhorabuena, Alejandro Mesa, estás consiguiendo lo que todos queremos, que son más victorias para el Unispel Basket Gandía, y a seguir luchando. Muchas gracias a vosotros. Pues Alejandro Mesa, entrenador del Preinveni Unispel Basket Gandía, ya saben, una semana más, novena victoria consecutiva para el conjunt dirigit per ell, per al Preinveni Unispel Basket Gandía. Esta vegada, bueno, ja m'han llevat el marcador, però crec que han sigut 32 punts de diferència front a tot un Lucentum Alicante, un conjunt que no oblidem, estava tercer en la taula classificatòria fins que ha vingut ací, a on? Al Feudo, on el rival sempre s'emporta una victòria, o pràcticament sempre, al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. Novena victòria consecutiva des del 22 d'octubre, que no es aconsegueix llevar-li la victòria al conjunt gandià, i ara sols queda eixa xicoteta assignatura pendent, que és tornar a recuperar eixa plenitud del pavelló, que estic segur al 100%, que poquet a poquet anirem aconseguint-ho, així també, gràcies a les càmeres de Telesafor i, com no, al joc, sobretot, dels jugadors d'Alejandro Mesa. Un plaer, com sempre, estar amb tots vostès. Moltíssimes gràcies a César, moltíssimes gràcies a Pau i a tot el cos tècnic que fa possible aquests directes. I tornem, com sempre, al proper directe del Preinveni, al proper partit, així, en casa de l'Units pel Bàsquet Gandia. Una forta abraçada i fins a la pròxima.
Hola, soy Alejandra Rodríguez, directora de Vital de Gandía, clínica de referencia en esta ciudad con más de 20 años de experiencia. Contamos con 2 salas de espera, 4 gabinetes totalmente equipados, sala de esterilización y sala de rayos X con radiografía panorámica, teleradiografía y TAC. Nuestro cuadro clínico está compuesto por 7 odontólogos y 4 higienistas, cada uno de ellos especializado en cada una de las áreas que tratamos en esta clínica, como son la implantología, la ortodoncia, estética dental, endodoncia y odontopediatría. Mi equipo y yo os esperamos en Paseo Germanías número 45, zona Pirámides, Gandía. Clínicas Vitaldent patrocina este directo.